Abans de res, benvingudes i benvinguts avui a aquesta taula rodona sobre l'empadronament. És un plaer veure la sala així de plena. Tenim més de 200 persones apuntades entre el públic i una fila zero especialitzada. I és un plaer veure que aquest tema continua sent un tema de tanta importància, que ja sabem que és un tema que afecta a tantíssimes persones i que és crucial. Per qui no em conegueu, jo sóc Jaresbert Pérez, sóc tècnica general de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans del Departament d'Igualtat i Feminismes, que és la unitat que impulsa i coordina l'estratègia d'empadronament de la Generalitat. Sense més, donem la paraula al nostre director general, el senyor Adam Major. Hola. Hola, bon dia. La Jara diu que és un plaer i sí que és que satisfactori, no?, quan organitzes una cosa i que s'ompli la sala, però també tant de bo no haguéssim de muntar sessions com aquesta sobre el padró, perquè voldria dir que empadronar en aquest país es fa de forma senzilla, que tothom que va al seu ajuntament en pot sortir amb un padró de manera, repeteixo, senzilla i fàcil, i com que sabem que no és així, com que sabem que hi ha dificultats, per això heu vingut i per això hem omplert la sala, no? Per tant, és la constatació de que tenim un problema, més gran o més petit, però que tenim un problema amb l'empadronament, i per tant doncs, que té més sentit que mai doncs, fer aquesta taula rodona, així com les formacions que també estem fent sobre el tema, així com l'assessorament que fa el company, el Pere Serrano, a disposició de tots els ajuntaments per resoldre dubtes alhora vinculats a l'empadronament, i com també té sentit unes preguntes freqüents que tenim al web, que si no les heu pogut veure us ho recomano, perquè són molt interessants, són preguntes molt pràctiques, de qüestions que us trobeu als ajuntaments quotidianament a l'hora d'empadronar, i us donem possibles solucions per l'objectiu que ja coneixem, no? Que és que tothom, tots els veïns i veïnes de tots els pobles i ciutats de Catalunya estiguin empadronades allà on viuen. És una cosa tan senzilla com aquesta. De fet, el padró serveix per això, per constatar qui viu en un determinat municipi. Dir-vos també que vosaltres preguntareu què fa la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans parlant del padró, que és, com sabeu, una competència estrictament municipal i és una qüestió que, en principi, no, la Generalitat no hauríem d'implicar-nos-hi, perquè ja els ajuntaments haurien de resoldre i perquè aquesta és una seva competència exclusiva, no? Doncs el cert és que, com també sabeu, el padró, que originàriament era una obligació, el padró és una cosa que els ajuntaments ens exigien als veïns i veïnes, no era una cosa que els veïns i veïnes fessin per pròpia voluntat, sinó que ens exigien, de fet en la llei encara es considera un deure, una obligació, progressivament s'ha convertit també en un dret. I els preguntareu, pot ser una cosa, un dret i un deure alhora? Per descomptat que sí, l'escolarització és obligatòria i alhora és un dret. El cinturó de seguretat és una obligació i és un dret. Si algú li prohibissin posar-se el cinturó de seguretat, diria, jo tinc dret a posar-me el cinturó de seguretat, que és per la meva seguretat, no? Per tant, un deure pot ser també un dret, per descomptat que sí. I el padró és un dret, per tres motius. El primer, perquè és la porta d'accés a altres drets, com sabeu perfectament, no? Si no estàs empadronat, tens dificultats, o pots tenir dificultats per accedir doncs, als serveis de salut, d'educació, a la regularització administrativa, etc. Per tant és un dret en aquest sentit. En segon lloc, és un dret perquè les persones que sol·liciten el padró així ho perceben. Al final, els drets i els deures són també allò que socialment entenem que ho són. Si socialment entenem que són un dret i la gent ho visualitza d'aquesta manera i ve a l'Ajuntament dient, guata, jo vull estar empadronat perquè crec que tinc dret a això, automàticament és un dret. El dret també té una dimensió subjectiva i col·lectiva i, per tant, progressivament, com a societat i sobretot les persones afectades, hem entès que el padró és un dret. I en tercer lloc, perquè el padró té a veure també amb un dret que està recollit en el dret internacional, el dret humanitari internacional, que és el dret de formar part d'una societat. Això ens sembla una cosa molt òbvia, perquè nosaltres quan naixem ja donem per descomptat que formem part d'aquesta societat, però a vegades per les persones que venen d'altres llocs del món, per exemple, això no és tan obvi, el fet de formar part d'aquella societat. I el padró és, d'alguna manera, com l'Ajuntament et reconeix com a part d'aquella comunitat. I alhora, quan se't nega el padró, la percepció que té la persona moltes vegades és de rebuig.
li estàs dient, no, no, vostè no forma part d'aquesta comunitat i no volem que formi part d'aquesta comunitat. I això té una afectació en aquest dret, en el dret de formar part de la societat. No? Per aquests tres motius entenem que podem parlar del dret al padró des d'una perspectiva de drets humans i per això doncs, hem organitzat tota una sèrie d'activitats i d'iniciatives precisament per promoure el padró universal, el padró per tothom. Jo us he fet aquí una miqueta una explicació una mica teòrica i si voleu una mica ideològica, si voleu, però la jornada d'avui no ho serà en aquest nivell, jo crec que no ho serà, serà una jornada molt pràctica. El que volem és que sortiu d'aquí amb eines per solucionar els problemes dels vostres veïns i veïnes quan venen a l'Ajuntament a demanar un padró i no s'adapten al marc més convencional i més ordinari, no?, d'un contracte de lloguer o un títol de propietat. Quan la casuística és diferent, i sabem perfectament que a la nostra societat hi ha moltes altres casuístiques, doncs és quan tenim problemes, a vegades, per resoldre-ho, per encaixar-ho, i avui és el que volem doncs, donar-vos les eines per solucionar-vos. Res més, espero que en gaudim, que sigui molt profitós i que sortim d'aquí amb moltes eines al cap i a les mans per resoldre els problemes. Gràcies. Gràcies, director. Per complementar una mica les paraules de l'edat major, per qui no conegueu, l'estratègia d'empadronament que portem a terme a la Generalitat consta d'uns folletons informatius que teniu a les carpetes. Algun de vosaltres no tindriu aquest perquè ens hem quedat sense exemplars, però us el podem fer arribar si voleu. Fem també formacions conjuntament amb l'Escola d'Administració Pública i des d'aquí també agraïm l'organització d'aquesta jornada. Portem ja fetes 14 sessions de formació, queden 3 més aquest any i tenim programades per tot l'any vinent. També un servei d'informació per donar resposta a les respostes que ens arriben tant de ciutadans com professionals. Aquí el company Pere Serrano és l'encarregat de portar a terme aquest servei. Acabem d'elaborar també unes FAQs, preguntes freqüents que teniu en les carpetes, que és una demanda que teníem per part d'entitats i professionals per veure tenir un format de pregunta-resposta curta respecte al tema del padró i pensem que pot ser de molta utilitat. I acabem de fer un protocol amb les sindicatures locals que vam fer públic el passat mes de juliol i hem incorporat també aquest any per primera vegada la possibilitat, sabeu que a la Generalitat tenim unes línies de subvencions que s'acaba de tancar el termini per presentar projectes i per primer cop dintre de la nostra direcció general hem obert la possibilitat de que es presentin també projectes per entitats que vulguin donar suport en temes de padró. Tot això és el que estem portant a terme amb aquesta estratègia, però a més per l'any vinent tenim previst la possibilitat de la creació d'un petit comitè d'experts que vagin treballant el tema del padró per veure crear noves idees alternatives i continuar treballant, la possibilitat de tenir un conveni en la coordinació de sindicatures locals i també està previst la possibilitat de realitzar un informe a nivell de Catalunya, una radiografia en matèria de padró. Per qui no coneixiu l'estratègia nostra del padró, en la nostra pàgina web de la nostra direcció general podeu trobar tota la informació. Abans de començar amb la jornada pròpiament dita, us comentem una sèrie d'aspectes pràctics. Com sabeu, és una jornada que està sent gravada, enregistrada, a nivell d'imatge, el que és a la taula, però a nivell de so, el que és tota la sala. Així que us demanem que si en algun moment voleu intervenir, tant des del públic com la fila zero, que ho feu en el coneixement de que la vostra veu serà enregistrada. Llavors, si us voleu presentar, cap problema, però en la vostra responsabilitat, sabent que és una sessió que està sent gravada. En quant a l'organització de la jornada, tenim dos blocs clarament diferenciats. Tenim una pausa al mig, d'11:30 per fer un cafè, i la metodologia serà, tenim dues preguntes per cada bloc, llançarem preguntes, donarem pas a cadascuna de les persones de la taula, llançarem segona pregunta, donarem pas un altre cop a cadascuna de les persones i llavors obrirem perquè vosaltres, públic fila zero, pugueu intervenir i fer les vostres consultes. Ara ja sí, si us sembla, anem a presentar els ponents i a donar la benvinguda als ponents que tenim avui a la taula rodona. Tenim d'esquerra a dreta amb nosaltres a Josep Oliver. Josep Oliver és tècnic del Departament de Població i Processos Electorals i és coordinador de projectes d'anàlisi i estratègia de l'Ajuntament de Barcelona. Benvingut, Josep. Tenim en segon lloc a la Laia Costa. Gràcies, Laia, perquè a més hem tingut un problema d'última hora i ben substitució de la Neus Juanola, que anava a estar aquí. Moltes gràcies, Laia, per estar aquí amb nosaltres. Laia és membre de l'entitat FICAT i és una ferma activista de temes de padró des de fa molt de temps.
En tercer lloc, tenim amb nosaltres en Pere Serrano. Pere Serrano és jurista, secretari i ajuntament de Torroella de Montgrí i està amb nosaltres des del començament de l'estratègia d'empadronament i és juntament amb el Josep, els dos formadors que fan les formacions de padró. Tenim a la senyora Pepa González, que és defensora de ciutadania de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, i a la Sandra Castro i Bayona, de Lleida, que al mandat 2019-2023 va ser regidora d'Educació, Cooperació, Drets Civils i Feminismes de l'Ajuntament de Lleida i actualment és regidora a l'oposició. A més, per nosaltres, sempre Lleida ha sigut un bon exemple d'empadronament per al programa que tenen d'Empadronat, que si vols després ens explicaràs una miqueta. Doncs ara sí, comencem, si us sembla, amb la primera pregunta, que diu: padró com a metadret, principi de veracitat de les dades versus principi de residència efectiva al municipi. Si vols començar, Josep. Bon dia, abans de res, benvinguts. A veure, la primera pregunta ja començarem portant la contrària. En general, el padró com a metadret, estem d'acord, és una construcció que s'ha comentat abans per part del director, però el principi de veracitat versus el principi de residència és el que no hauria de passar. És a dir, el padró es basa en la residència, és un registre oficial de residència. A partir d'aquí, és un registre administratiu que s'utilitza per part dels ciutadans, però per part de les administracions, per aplicar els seus criteris de concessió de qualsevol dret, de reconeixement de qui és l'encarregat d'atendre un ciutadà. Però el que hem de tenir molt clar és que el padró, des de que el van inventar els xinos fa 2.000 anys, és un registre de residència. Què passa? Que les dificultats per acabar d'acreditar la residència poden donar situacions en les quals no sigui tan fàcil demostrar la residència o que el tema de l'empadronament fins i tot pugui arribar a donar problemes. El principi general de residència s'ha anat escardant amb el temps. Ja ho he explicat moltes vegades, que la normativa de padró és dels anys 80, quan l'estat del benestar començava i, per tant, ho ha comentat abans el director, la normativa encara ho considera com una obligació del ciutadà sense més. De fet, està encarat que les administracions tinguin la gent controlada. Era una política de policia, que es deia, per pagar impostos, per saber on tenies la gent, etcètera, etcètera. Amb el temps, a mesura que l'estat del benestar ha anat creixent i el criteri de residència ha sigut bàsic per otorgar drets o tenir accés a una sèrie de prestacions, des de drets universals fins a, per dir alguna cosa, fins a tot per ajudes a fer un curset a la platja al mes d'agost. Vull dir, serveix absolutament per tot. A mesura que això s'ha anat augmentant, el pes del padró ha sigut tan gran que la necessitat d'acreditar la residència per part dels ajuntaments ha passat a ser una obligació quan abans senzillament era passiu. Ara els ajuntaments han de ser actius, han de buscar la residència dels ciutadans i en tot cas, com a bona administració, que és un dels principis generals de tota la nostra normativa i de tota la legislació internacional a la qual estem inscrits, la bona administració ha d'afavorir que el ciutadà pugui complir les seves obligacions. No pots posar entrebancs a que un ciutadà compleixi les seves obligacions i no només això, sinó que a més has de ser actiu per resoldre qualsevol problema que pugui tenir el ciutadà. Tornant al punt aquest de la residència, el padró versus residència, torno a dir, no ha de ser així. El padró és residència. Per tant, si un ciutadà, el gestor padronal, la normativa diu, arriba a la conclusió que resideix a l'Ajuntament, l'empadronarà. Sense més, vull dir, l'ha d'empadronar. En aquest cas, bàsicament, podríem diferenciar una que és impepinable, que és el tema de que la residència en el municipi sempre s'haurà de donar. És a dir, dintre les diferents figures que ara comentarem durant aquest matí, de residència, el que no és discutible és el municipi. El ciutadà està residint en un municipi i hem de trobar la figura més apropiada per acabar-lo empadronant. En un 90% dels casos és un empadronament estàndard. Una persona ben identificada s'empadrona en un pis més o menys ben identificat, sense entrar en disquisicions de dret privat, d'infravivenda, de si en aquest habitatge es pot viure o no, si serà l'habitabilitat. Això no és un tema de padró. El padró l'únic que fa és dir que una persona resideix i el padró és prova efectiva de residència. Una vegada tenim clar que els ajuntaments hem d'empadronar qualsevol persona que resideixi la major part de l'any o la major
part de l'any, que és el que diu la normativa, en el nostre municipi l'hem d'empadronar. En el domicili on està, sempre que sigui possible. Sempre que sigui possible. O per ser encara més taxatiu, sempre que no sigui impossible, per raons que ara explicarem. Podem empadronar-lo en una vivenda a partir de la normativa que ens dona la mateixa, a partir de la documentació que ens indica la mateixa normativa, que és prou extensa i prou dúctil com per acabar trobant la manera d'empadronar-lo on una persona resideix. Torno a dir, no entrem en disquisicions de si el propietari està d'acord o no està d'acord, etc, etc, quan hi ha un document que acredita que una persona viu allà. Com dèiem, s'ha anat escardant el principi de residència. Primer va ser, quan va sortir la normativa de l'any 96-97, el sense domicili fix, que era una figura establerta per la gent que dormia al carrer. Aquesta figura s'ha anat fent extensiva a altres situacions de residència efectiva però no demostrable o en situacions en què fins i tot l'empadronament pot suposar un perjudici pel ciutadà. No és el que hauria de ser, però és el que es pot arribar a donar. Altres fets que trenquen el principi de residència. La població penitenciària va ser el segon cas que es va donar. A partir d'un moment determinat es va decidir que la gent es podia empadronar en un domicili, tot i que en aquell moment era població penitenciària, per una sèrie de raons, essencialment perquè la normativa de penitenciària et deia que aleshores podies demanar el trasllat. A partir d'aquí va anar canviant. Un altre és el tema de les víctimes de violència de gènere. És una de les últimes modificacions que es van fer en el reglament, que contempla la possibilitat de que si l'Ajuntament no té clar que no es pugui filtrar les dades de residència de persones que són víctimes de violència de gènere, es puguin empadronar sense domicili fix. Això és un dels últims canvis que es va fer ben bé per assegurar els drets de seguretat, en aquest cas, d'aquest objectiu poblacional. I finalment, una que s'ha donat ara fa uns mesos i que no és volguda, i que no entrarem en detalls, que és el tema dels menors. Amb la nova normativa de menors ens podem trobar el cas de que el menor no es pugui empadronar on viu, però això donaria per un seminari sencer. Per tant, amb els 3 minuts que tinc, jo us diria que com a norma general, el versus d'aquest títol no s'hauria d'aplicar. És a dir, el padró és residència. Aquesta és la seva força i aquest és el seu objectiu. I és el que fa que un tràmit senzill acrediti una condició que serà molt important per moltes coses, però sobretot, però el que és un tècnic de padró, el que interessa és la residència. D'acord? I la residència, en el cas del municipi, no és discutible. La persona dormirà al carrer, dormirà en un pis, dormirà en un rulot, dormirà en un càmping o dormirà sota un pont. Però l'Ajuntament l'ha d'empadronar. Després haurà de trobar la figura més apropiada per garantir que la tramitació és correcta, que el gestor arriba a la conclusió de que realment viu en aquell municipi i que els drets del ciutadà queden garantits. Fins aquí. Gràcies, Josep. Us demanarien si feu les intervencions una miqueta més breu perquè ens doni temps a fer després una petita rèplica. Endavant, Laia. Som sense? Sí. És curiosa aquesta manera de fer-ho perquè, clar, no saps el que dirà, no?, la cap de les persones. I llavors dius, ostres, jo volia dir moltes coses, superinteressant, no t'havia sentit mai, m'encanta. Per tant, aquesta part ja l'ha dit ell, però és aquella capacitat d'improvisar, no? Llavors, tot bé? Per tant, m'acullo a tot el que ha dit el company, realment, i dues coses importants. Primera, l'Ajuntament de Barcelona està fent això des de fa més de 20 anys, val? És a dir, empadronar sense domicili fix, sense domicili fix. Està intentant buscar totes les maneres possibles per fer-ho. Llavors, que encara hi hagi municipis que encara et pregunten en sèrio, es pot fer, no? Encara es pot... No? És bastant sorprenent, perquè quan els dius és que és l'Ajuntament de Barcelona el que fa molts anys que ho està fent, vull dir, no és un municipi perdut, no? Sinó, pues sí, sí que es deu poder fer, perquè si no, no ho estaria fent un ajuntament com el de Barcelona, amb independència també dels partits polítics que hi han estat, no? Tot i que, òbviament, ha anat variant, no?, l'amplitud de mira de cada personeta que l'ha regentat. Això és el primer. El segon que volia dir, així per ser breu, és aquesta vinculació, i en això que deia el Josep, de la persona viu en el municipi, i això ho tenim clar, però clar, quina és les pegues que ens posen els ajuntaments? Que jo, per saber-ho segur, ha de passar per serveis socials. I aquest és un dels grans temes que tenim, que és aquesta vinculació entre
no? La comprovació de la residència efectiva al municipi, repetim, no al domicili, sí? S'assemblen les parauletes, però no és lo mismo, per tant, que ens quedi ben clar que hem de demostrar que aquesta persona viu al municipi. On visqui, pràcticament ens ha de saber igual. Una altra cosa és que el més evident és quan presenta on viu exactament. Per tant, com deia el Josep, hem de tenir en compte que s'estava pensant en el sense domicili fixe en persones que vivien al carrer. Però això ha canviat i, malauradament, en el nostre país, a Catalunya, tenim moltíssimes persones en situació d'exclusió residencial, que és una paraula que hem de començar a manejar tots, no? I tenim moltes persones que viuen en situacions que es poden considerar, sí? Que no tenen un domicili fixe, no? I ja entrarem a parlar del tema dels rellogats, per exemple, no? Que és el gran tema del nostre país. Informe d'Insocat del 2020. Quasi 1 milió de persones en situació, a Catalunya, en situació d'exclusió residencial. Molta, la majoria de les quals vol dir que no viu al carrer. Sí? El que passa és que té, bueno, una vivenda en la que és complicada la seva estabilitat. D'aquí aquest esforç, no? Aquesta proactivitat que estava dient el Josep, l'obligació és de l'administració de buscar la millor de les maneres. No? I per tant, el que nosaltres crec que entre avui podem anar traient és quina és aquesta millor de les maneres. I per això, fantàstic que estigueu totes aquí, principalment totes dones, i que pregunteu i que pregunteu, perquè és contagiós això també, és a dir, ho sabem. No? I nosaltres que hem fet un estudi sobre l'àrea metropolitana sabem que si hi ha 4 municipis de l'àrea metropolitana que no empadronen és perquè li va molt bé que Barcelona empadroni, no? I que si tu empadrones igual m'enviaràs a mi, per tant, si no empadronem, no? M'enteneu, no? I aquesta lògica es dona, i es dona a nivell comarcal també. I aquí també m'agradaria que sortís la ruralitat. Val? Jo ja fa anys que visc a la ruralitat i m'adono de les problemàtiques brutals que hi ha en tema de padró, perquè a part hi ha unes idiosincràcies diferents a la ruralitat, tothom sap tot, no? Per tant, és més complexa. Per tant, també animaria la gent, que està, sobretot a pobles petits, que sentim aquestes veus, perquè normalment sempre parlem molt des de la urbanitat i toca una mica ruralitzar aquestes lleis pensades des d'una altra, des de, no? Des de Barcelona principalment, i que surtin dubtes i sapiguem. Val? Gràcies, Laia. Pere? Molt bon dia. No sé, ara potser? Sí. Molt bon dia a tots i totes. Doncs, encantat d'estar aquí, com sempre, a parlar del padró. Algo que ja és bastant familiar. El que ha dit el Josep, som companys de formació, per tant, coincidim en moltíssimes coses. Sí que el que ha fet és un repàs una mica de tots els temes, pràcticament, que tocarem avui, molt hàbilment. Llavors, hi ha molt a parlar. Després, el que ha dit la Laia sobre la realitat de la ruralitat ha creat molt l'atenció perquè realment, bueno, hem entrat ja directament com ja en batalla, no? En l'essència de les coses. Hem anat directament al gra, els problemes, hem parlat amb, quan han passat, 10 minutets potser, i hem parlat de què hem parlat. Hem parlat de sensellarisme, hem parlat de les dificultats que posen els ajuntaments a l'hora doncs, d'accedir al padró quan en realitat la residència és un fet. Hem parlat de moltes coses. En 10 minuts jo crec que hem tocat els temes essencials. Per tant, crec que el començament per aquesta banda de la taula ha sigut encertat. Jo intentaré ser molt breu, tot i que ja veieu que és complicat, però quan hem parlat d'aquest punt, del padró com a metadret, això vol dir moltíssimes coses. I puntualitzàvem, no? Metadret, fem referència a la veracitat de les dades versus residència efectiva. Cert, no hauria de ser versus, haurien de ser complementaris. S'ha d'acreditar la residència efectiva, efectivament. S'ha d'acreditar les dades, hem de tenir unes dades correctes, és clar, si no, no funciona el padró. Per què? Una idea molt clara. El padró és un fet i un registre administratiu. I des de l'òptica municipal, que en realitat és la meva, això no ho podem perdre de vista. Si no perdem això de vista, tota la resta de la construcció la tindrem molt fàcil. El padró municipal és un registre administratiu que dona fe d'una circumstància, d'un fet, que és la residència efectiva. S'ha dit molt bé, el Josep ho ha dit, la residència és o no és. Sí? O hi ets o no hi ets. En algun lloc hi has de ser-hi. Per tant, és en aquell lloc on s'ha de procedir a l'empadronament. A partir d'aquí, totes les construccions que vulguem fer, que vagin més o menys encaminades a impedir o obstaculitzar aquest fet, tenim un problema. Perquè si el veiem, el tenim al davant. Però, bueno, ens maregem amb tot aquest mar d'interpretacions, de conceptes jurídics indeterminats, de l'habitual dificultat del nostre entendiment jurídic, doncs no obtindrem una conclusió clara, tindrem un conflicte.
Aquest és el problema. Per això parlàvem de veracitat dades, no? Perquè moltes vegades en la pràctica diària veus que l'important és tenir l'expedient correctament, que m'aporti un document, que potser és, ostres, si no té títol o autorització, una mica el que hem comentat, doncs resulta que no podem empadronar. Però escolta, tu tens clar que aquella persona està allà, efectivament, sí. Doncs haurem de fer-ho d'alguna altra manera. De quina? De la que diu la norma. Ja està inventat, no? Doncs potser s'ha de fer una comprovació, una inspecció, una comprovació. I a partir d'aquí és ja quan es treballa aquesta. Aquesta és una mica la idea, eh? I la conclusió, així és molt resumidament, doncs, que podríem extreure d'aquest primer apartat. Gràcies, Pere. I el tema de les inspeccions i de les bones pràctiques ja parlarem una miqueta més endavant. Quan vulguis, Pepa. Hola, bon dia. Pues, novament em toca parlar de l'empadronament i del padró. No parlo com a síndica de Santa Coloma de Gramenet, sinó que parlo en nom del Fòrum de Síndics i Síndiques de Catalunya, perquè ja fa temps, fa aproximadament des del 2018, que jo estic a la sindicatura de Santa Coloma, que es treballa intensament com a associació de síndics i síndiques a nivell de Catalunya pel dret a la bona administració i sobretot pel dret per garantir l'accés a l'empadronament. En el cas de la nostra realitat a les sindicatures locals, jo no parlo com a jurista, la meva visió és com a síndica i sobretot el que ens trobem són històries de vides vinculades a la dificultat d'accedir al dret a l'empadronament. Soc defensora de Santa Coloma de Gramenet, això està clar, i en el meu mandat actual sí que crec que com a ciutat s'han fet avenços importants en l'atenció i resposta a les sol·licituds d'empadronament, en el cas concret de la ciutat, però Santa Coloma i la resta de pobles i ciutats, com hi ha informes que ens constaten també d'aquest any, des de FICAT, el mapeig que es va fer al mes de febrer, encara es treballa per millorar procediments i protocols. En aquesta mirada com a defensora i conjuntament també amb l'adjunt de l'oficina, amb el Toni Martínez, atenem a persones que suporten patiments i dificultats derivades de no aconseguir aquesta inscripció amb tot el que suposa no estar empadronat. I jo sempre ho resumeixo, el fet de no estar empadronada suposa no existir administrativament, que abans ho deia l'Adam, aquest no reconeixement administratiu, el no existir administrativament, quan fem atencions a l'oficina sempre ho diem, des del moment que iniciem un expedient de sol·licitud d'empadronament des de l'oficina de la defensora de Santa Coloma, des d'aquell moment per nosaltres existeixen administrativament i aquest reconeixement és a nivell emocional però a nivell social per a aquella persona un reconeixement d'una mínima garantia de drets. El no existir administrativament suposa no t'atenc, no pots accedir a recursos, no pots accedir a ajuts, no pots accedir a prestacions i no pots posar el comptador a zero per regularitzar la teva situació administrativa al país, especialment per a les persones nouvingudes. Coincideixo amb tot el que han dit les companyes i a més també coincideixo molt amb, i tinc la sort d'haver pogut treballar amb la Laia Costa i a mi el que crec que em preocupa més també d'aquesta visió de com a metadret és aquest acarnissament administratiu que malauradament es dona en determinades ciutats i que és una rèplica i que afecta a col·lectius especialment vulnerables. Respecte al tema de metadret, jo no contradiré absolutament cap de les visions dels juristes que hi ha aquí a la taula. L'empadronament és la porta d'accés a drets socials bàsics, com la salut, l'educació, les prestacions de caràcter local i supralocal. Ja ho deia abans, el posar el comptador a zero per regularitzar situacions administratives de persones nouvingudes. I la no inexistència suposa abocar a les persones, sovint famílies ja en situacions d'exclusió residencial, d'exclusió social, a major situacions de vulnerabilitat. I en aquest sentit, també com a fòrum hem treballat intensament i s'han elaborat dos monogràfics a càrrec del Juli Ponce i crec que és bo que els tingueu a mà, totes i tots, perquè són eines de treball fonamental a les sindicatures, però també jo crec que haurien de ser eines fonamentals als ajuntaments per poder garantir el bon compliment de la norma de l'empadronament. En definitiva, els ajuntaments han de complir la normativa, seguint el principi de bona administració i empadronar totes les persones al lloc on resideixen, allà on sol·liciten empadronar-se, independentment de si és el seu domicili real, fictici, o si tenen domicili fix, essent el més garantistes possibles, a efectes de l'exercici de tots els seus drets i de la seva integració social. Gràcies, Pepa. Sandra? Bé, bon dia a tots i a totes. Fa molt goig aquesta sala plena. Jo us parlaré més des d'una vessant política. Durant l'anterior mandat, com ha comentat la Jara, vaig estar regidora d'Educació, Cooperació, Drets Civils i Feminismes. A l'Ajuntament de Lleida es va fer una modificació del protocol d'empadronament per poder atendre totes aquelles situacions de vulnerabilitat que després hi entrarem i parlarem més concretament i també es va fer doncs, l'empadronat, que és facilitar tots, absolutament tots els tràmits en línia.
Respecte a aquest dilema que s'ha plantejat, és un fals dilema, perquè realment no hi ha dilema. I el que si hi ha dilema, és un dilema polític, perquè s'ha utilitzat molts cops, malauradament, aquest principi de veracitat, justament, per no empadronar. Nosaltres ens hi vam trobar fins al 2019 a l'Ajuntament de Lleida en casos, per exemple, de sobreocupació, quan es detectava sobreocupació a l'hora d'empadronar, es demanava cèdula d'habitabilitat, per posar un exemple concret. I si no s'aportava, no l'aportava l'usuari, doncs es demanava a l'Agència Catalana de l'Habitatge. I si es detectava una situació de sobreocupació, doncs s'iniciava un expedient sancionador i a més no s'empadronava aquella persona. Per tant, s'ha utilitzat aquest principi de veracitat per fer política i en aquest cas per no empadronar. En el moment en què nosaltres vam accedir al govern el 2019, teníem molt clara la perspectiva del treball sobre els drets humans i sobre els drets de ciutadania. I quan es governa des de la perspectiva dels drets es canvia la realitat, canvia tot. I això doncs, us ho puc dir des de la meva experiència com a regidora, però també hi ha molts tècnics municipals que en el moment en què han començat a treballar des de la perspectiva dels drets humans o des de la perspectiva dels drets han fet un canvi d'enfocament en la mirada. Des d'un punt de vista estrictament polític, el més prioritari per nosaltres era garantir aquests drets i que el padró fos realment el reflex de la realitat del municipi. Per què? Doncs, primer, per garantir els mateixos drets a tothom, drets i llibertats, per conèixer quina és la realitat de la ciutat, la població real i poder definir així polítiques públiques més adequades, més adients a allò que està passant, no? I no amagar, no? Amagar sota la catifa una realitat perquè és incòmoda, perquè no ens agrada i que no volem atendre o no volem atendre amb totes les eines amb què l'administració pot atendre. I després també perquè volíem agilitzar i automatitzar els tràmits i l'expedició de certificats, que ara com ara doncs és automàtica. Moltes gràcies. Bueno, gràcies a tots per aquest esforç de sintetitzar la informació. Si voleu algun dels ponents o les ponents a la taula fer alguna rèplica, algun company, companya? Algú que vulgui intervenir abans de... Sí, jo només volia, en referència al que deia la Sandra, que és molt interessant, l'informe del síndic de Greuges de l'any 2008, que té un especial dedicat al tema de... justament de la problemàtica del padró, i explica el que molt bé ens ha resumit la Sandra, que és que el principal problema és que és una eina política brutal que tenen doncs, els polítics que també treballen a l'Ajuntament. Per tant, i tot això que ella està explicant, que ja anirem entrant, aquí ve el quid de la qüestió. Per com, jo sé que tinc dret a empadronar-me, encara que estigui no, en un pis en què viuen més persones, però qui em diu a mi que no m'obriran un expedient sancionador o, no, doncs no sé, si visc a Ripoll, no, doncs què em pot passar? Que no només m'obrin l'expedient sancionador, sinó que vingui no, la mateixa alcaldessa que li fa tanta gràcia fer les fotos aquestes. Sí? És a dir, al tanto, perquè els missatges que rep la gent són aquest tipus de coses. Per tant, és molt difícil. No? Per tant, us recomano l'informe del síndic del 2008. Gràcies. Sí, ara. No, res, molt breument, però... he intentat fer una mica de resum del que deien els companys i companyes. La veritat és que no he pogut, però fa tant de temps que no escric a mà que m'ha sigut difícil, amb la qual cosa que he fet. Amb els ordinadors ens està comportant això. He apuntat paraules clau, idees força, que al final crec que és el que ens interessa. M'he limitat a fer això i n'he sentit algunes que m'han cridat molt l'atenció. He sentit procediments, protocols, una que m'ha agradat molt, la inexistència administrativa, que fins i tot es podria formular com un nou principi del dret, juntament amb el silenci administratiu, la inexistència administrativa, bueno, hi ha diverses fórmules jurídiques, aquesta podria ser una altra, i després l'acarnissament administratiu. Aquestes m'han cridat molt l'atenció. Podem continuar el debat a partir d'aquestes, no? També quan s'ha parlat, la regidora ha parlat del govern des de la perspectiva de drets, també m'ho he apuntat, penso que és un aspecte molt interessant i sobretot que el reflex, el padró, pretenent que doncs sigui la realitat del municipi, perquè es tracta això.
I per últim, una cosa que també s'ha dit al final de tot, que és l'automatisme en el funcionament del padró municipal. És a dir, la tecnologia aplicada a la gestió del padró. Quina implicació i importància pot tenir el fet doncs, de que en sol·licitar un empadronament i no hi hagi resposta sigui el propi, la pròpia gestió de funcionament administratiu el que generi al cap del temps un certificat de silenci positiu, tenint en compte que això és el que diu la norma i no requereixi intervenció per cap mena de funcionari al respecte. Aquests temes que han sigut molt debatuts, almenys per part meva, en el món del procediment administratiu. Per tant, són coses molt interessants que a mi m'han semblat que poden continuar, sobretot el tema també dels protocols. Cadascú fa el seu protocol, cada ajuntament té un protocol. Jo me n'he llegit potser 20 i tots diuen coses diferents. Voldria fer un apunt. Gràcies a totes també per les aportacions. Especialment arrel del que deia la Sandra, aquesta governança des de la perspectiva dels drets humans m'agrada molt perquè a vegades és també aquesta voluntat dels governs municipals de voler o no voler fer les coses bé i adequadament. El fet també del padró com a garantia de bona planificació de les polítiques públiques a nivell de ciutat i sobretot, i aquí des de la perspectiva dels síndics i les síndiques, sempre diem que la nostra feina no és vèncer, sinó convèncer. I en aquest sentit és un dels arguments que fem servir quan tenim aquestes dificultats davant del padró. Si fem una bona foto finish de les nostres ciutats, podrem reclamar aquells recursos necessaris a d'altres administracions per poder fer un bon disseny de les polítiques públiques a les nostres ciutats i municipis. Jo crec que aquests arguments són els que ens han de servir per convèncer aquesta manca que a vegades es dona, i aquesta manca de voluntat en determinades ciutats, municipis i en la ruralitat que també comentava la Laia. Gràcies. Hi ha alguna altra aportació o passem a la segona pregunta? Passem, si us sembla, que tenim el temps molt ajustat. La segona qüestió diu padró i situacions de vulnerabilitat, implicacions de l'empadronament en les prestacions públiques i sanitat, menors i altres situacions. Comencem ara per l'ordre invers. Comença, Sandra. Sí, de fet, bé, us ho comentava, a Lleida es va modificar el protocol d'empadronament a l'any 2021, principis del 2021, just després del 2020 que vam tenir, any de pandèmia, adonar-nos de diferents situacions. Ens van alertar, és a dir, primer, en la pandèmia amb el confinament, doncs les persones que doncs, tenien fills no els podien empadronar perquè presencialment no es podia i això doncs, ens va obligar d'entrada a iniciar tràmits digitals. El primer va ser per naixement. Però a banda d'això, ens alertaven, i ja prèvia pandèmia també ens havien alertat justament les entitats del tercer sector, que el protocol existent en aquell moment era un protocol que deixava desprotegides moltes persones en situació de vulnerabilitat, perquè es demanava doncs, que hi hagués una residència habitual de 6 mesos a la ciutat, i això volia dir passar per serveis socials, i al cap de 6 mesos doncs, comprovar que aquella persona continuava allà i fins que no passava aquest temps no s'empadronaven. I durant aquest temps eren les entitats socials les que havien d'ajudar aquestes famílies, no? Amb ajuts a aliments o altres tipus de necessitats que poguessin tenir. Clar, això va arribar un moment en què les va tensionar moltíssim, no? I elles doncs, van ser un d'aquests actors que ens van alertar de aquí és necessari canviar aquest protocol. També ens passava, sí que estava previst l'empadronament per les persones que no tenien domicili fix, amb un domicili del menjador social de la Panera, que hi havia doncs, com a 1.600 persones empadronades en aquella ubicació en concret i moltes dificultats per fer les notificacions, perquè aquelles persones allà demanen, no hi vivien, no, de fet no hi viu ningú, i encara que poguessin tenir expedients oberts amb serveis socials, doncs hi havia moltes dificultats. Per tant, es canvia aquest protocol, s'inclouen en el protocol totes les situacions que tenen a veure doncs, tant amb les persones que no disposen de domicili, les que es troben en situació d'ocupació irregular, tema que ja en parlarem, o les que tenen domicilis que no complien la normativa, no? Que, doncs, amb característiques físiques, higienico-sanitàries o d'altre tipus. No? I això doncs, suposa un abans i un després, sobretot per les persones en situació de vulnerabilitat.
hi ha tot el tema dels ajuts a nivell social, els ajuts d'aliments, ajuts al lloguer, habitatge, atenció als infants, despesa energètica, etc. Però també pensem en educació. Jo que he estat regidora d'educació, el fet de les persones en situació de vulnerabilitat que no eren detectades, que no s'empadronaven, no? Prèviament al 2019, fins al 2019-2020, doncs això també tenia implicacions. Primer, perquè no es podien escolaritzar, tot i que des de l'OME escolaritzaven, però potser els centres no els matriculaven perquè no tenien targeta sanitària. I, a més, aquesta no detecció també ens afectava la detecció de la canalla que tenien necessitats específiques de suport educatiu i, per tant, la reserva de places NESE, i ens distorsionava les dades de segregació i els ajuts que penjaven d'aquí, perquè també hi ha ajuts doncs, per comprar de llibres, tramitats des de serveis socials o en funció dels cursos és el Departament d'Educació qui els assumeix, o altres ajuts al transport o al menjador escolar. Per tant, les implicacions eren moltes per a les persones en situació de vulnerabilitat. Aquí, doncs, aquest acarnissament del qual parlava la Pepa realment es produïa justament en els més vulnerables a la nostra societat, no? Just el contrari del que hauria de ser. Gràcies. Pepa. Bé, respecte a aquesta situació també us faré una mica el reflex del que ens arriba, la realitat quotidiana que tenim a les sindicatures locals, clar. Especialment arriben aquelles persones que no tenen un títol de propietat d'un habitatge i que s'acullen a diferents modalitats d'empadronament, com seria el sense títol acreditatiu o les persones que es volen empadronar sense domicili fix. Parlem d'ocupacions d'habitatges i locals. Parlem també de situacions d'infrahabitatge, amb condicions molt deficients d'habitabilitat, en assentaments urbans, coberts, cabanes i barraques, lleres del riu, rieres, amb contractes falsos i amb especulacions, estafes i frau. Jo et llogo l'habitació, tu pots pagar el lloguer de l'habitació, però si vols el dret a l'empadronament, també has de pagar una quota. I això ens ho trobem. Habitatges compartits, residències en habitacions on no els deixen empadronar, no els permeten empadronar o els amenacen, viuen sota amenaces. Les situacions més bàsiques o fonamentals que coneixem habitualment de sensellarisme. I aquesta pressió que també reben els serveis socials municipals perquè són col·lectius especialment vulnerables, amb demandes d'ajuts d'emergència que si no estan empadronades no poden gestionar, no es poden acollir ajuts i previstos per tota la ciutadania, com seria l'ingrés mínim vital, la renda garantida de ciutadania, ajuts per a l'habitatge d'emergència, ajuts de lloguer, tot el que suposa haver de facilitar quan s'escau ajuts d'emergència, especialment beques de menjador, el no accés a la targeta sanitària, i sobretot afecta a persones soles, ens trobem especialment dones, que realitzen servei domèstic de manera interina o cuidadores de persones en situació de dependència, famílies nouvingudes, especialment famílies monomarentals, dones amb fills al seu càrrec que han fet també un procés migratori i persones amb problemàtiques de salut mental i addiccions i gent gran també. En definitiva, aquells col·lectius de persones amb major situació de vulnerabilitat i fragilitat. Però voldria també fer referència una altra vegada al mapeig d'Eficat del febrer de 2023 perquè fa una relació que em sembla molt interessant, que és el padró dins del context social actual, està especialment relacionat amb l'exclusió residencial i amb la migració, i sovint amb totes dues alhora. Llavors, crec que també caldria fer una reflexió entorn a aquesta vinculació, que de vegades sembla indissoluble, però que complica especialment l'accés a l'empadronament per a col·lectius en situació de fragilitat social i vulnerabilitat social. Sí. Bé, clar, estem parlant de padró, situacions de vulnerabilitat i les implicacions que té aquest empadronament en els ajuts. Dèiem ajuts públics, sanitat, menor, altres situacions. Estem parlant, per tant, d'aquest concepte, que el tenim tan clar, metadret, que és un concepte que no deriva de la norma, és un concepte que s'ha construït des de les sindicatures, des de la doctrina, des de diferents. Per tant, si des de l'òptica municipal és cert que el padró estrictament parlat és un registre administratiu que dona fe d'aquesta residència, des d'una òptica més enllà d'aquest estricte instrument tenim diferents implicacions que no exclouen el municipi, evidentment. El padró, per tant, és una eina, però
aquesta configuració que fa de l'Estat i les comunitats autònomes de la normativa sectorial que per accedir a determinats serveis públics requereix l'empadronament és el que, d'alguna manera, ha dit el company Josep, aquesta evolució de la concepció del padró. No és ja només una obligatorietat, sinó que hem arribat a una importància capdalt de l'empadronament, més enllà de la figura, accés a serveis, accés a drets. Estem parlant d'això. Per tant, és clar, si un estat no pot existir sense els seus tres elements, sobirania, territori i població, fixeu-vos què és la població. Per tant, és important. L'empadronament com a tal, si no existeix, si no es dona, no es podrà articular tota aquesta sèrie de drets que hi van al darrere. Això també va molt lligat al concepte d'integració social. Un dels articles que a mi m'ha cridat molt l'atenció és d'una professora de filosofia del dret de la Universitat de València, que venia, Ángeles Solanes, que venia a dir una frase que a mi m'ha cridat l'atenció i alguna vegada l'hem dit a les ponències, no? Tanto por razones de proximidad al municipi, proximidad, sabeu, más derechos als ciutadans, como por la estrecha vinculación existente entre integración, servicios sociales y otras prestaciones locales, no puede negarse el significativo papel de los municipios o que los municipios deben jugar en dicha integración. Per tant, padró i una sèrie de drets que també els municipis han de garantir. I és bàsic evitar situacions on hi hagi diferents interpretacions a l'hora de poder accedir al padró, perquè per una interpretació diferent en un costat i un altre pot donar lloc a l'exercici de drets diferents, quan en realitat la normativa és la mateixa. Crec que és la mateixa. Jo volia aprofundir una mica amb el que comentava la Pepa, no? Famílies monomarentals, no? I surt a tots els informes, no? És un dels grans problemes que estem tenint per l'accés al padró. Què ens manifesten aquestes mares? Ens fa por haver de passar per serveis socials, sí? Us suposo que us sona, no? Hi ha molta gent, òbviament, les persones migrades, les persones que no coneixen la realitat, no? De com funciona un estat de dret. I veient l'estat de dret, com es comporta amb elles, no? Doncs, òbviament, no té cap ganes d'anar a l'administració pública i dir que està dormint, no?, en una habitació, no sé, amb el seu fill de 14 anys, no?, o amb dos nens petits, o amb tres nens petits. Perquè quan jo parlo amb serveis socials i dic tu em faràs un paper conforme no iniciaràs cap d'aquests procediments vostres de supervisió, no sé què, no? No, home, això no ho fem aquí. Tu em donaràs un paper dient això? No. Doncs aquesta senyora no vindrà a empadronar-se, sí? Per tant, aquí tornem, i m'agrada molt el que deia la Sandra, l'enfoc de drets i de drets i del principi d'interseccionalitat. Tots sabem que els drets humans es donen tots alhora, sí? Això suposo que ja ho comencem a entendre. No hi ha drets primers i drets segons. Tots es donen al mateix moment. Val? És a dir, jo respiro, no? Estic respirant, i alhora estic fent la digestió, sí? I alhora estic pensant, què és el que estic fent més? No, ho estàs fent tot alhora. Llavors, crec que aquest tema l'hem de tenir molt present, també. No? Les interseccionalitats d'aquesta persona, que si no li poseu fàcil, no? Si no teniu una política activa, no vindran. Cuidadores, és el grandíssim tema que tenim, per exemple, també la ruralitat. Una cuidadora, sí? Ho té molt més difícil d'anar-se a empadronar a un altre municipi que no la gent que agafa el metro de Badalona, malauradament, no? Que aquí ja ens en parlaran els companys, o de Mataró, sí? O de Cornellà, que agafen el tren i s'empadronen al metro, i amb un euro i poc doncs es poden empadronar a Barcelona. Però això, digue-li a la ruralitat, com ho fas tu com a cuidadora interna? Que òbviament no et volen empadronar. I amb cert, no? Per què? Perquè, clar, si t'empadrones, aquesta dona pot demostrar també que treballa, no? I aquesta senyora està en situació irregular. Per tant, s'entén també la família. Ens entenem? Vull dir, és molt més complicat tot. De vegades és, bueno, doncs, com diuen aquests quatre municipis de l'àrea metropolitana, l'informe ficat, no? Nosaltres les empadronem en el domicili en el que efectivament viuen. Sí, doncs que efectivament les faran fora, sí? Ah, bueno, però això nosaltres som padró. I, no? I llavors aquesta idea... Pues això ens ho repeteixen els municipis més propers a l'àrea metropolitana, els municipis amb més percentatges de pobresa i d'exclusió. I et diuen, no, si aquí es poden empadronar. No, no, però és que estàs posant en risc aquesta personeta, per tant, no. Val? I això, el principi d'equitat com a dret emergent, també. No? Ara m'he llegit això dels drets emergents. Bueno, és igual, no? Cada dia ens inventem noves coses, noves parauletes, doncs també, per si ho voleu fer-ho servir, jo què sé. Doncs el dret emergent, no? Quin dret emergent hi ha? Doncs el dret a l'equitat. No tots som iguals. Hola, què tal? Sí?
Vull dir, ens en podem donar compte que no tots som iguals, que la llei no és igual per tothom. Per tant, podem aplicar aquest criteri d'equitat, que no se li pot demanar el mateix, no es pot demanar a una persona, és que ja té requerit, ja, però em dones 10 dies. No és el mateix a mi, m'enteneu, que m'arribarà... No, perquè jo no puc estar empadronada a casa meva. Vull dir, això ja us ho explicaré més tard. Això és el tema de la ruralitat. Però és igual, la carteta arribarà a casa dels meus pares, no? Els meus pares són personetes que miren la bústia cada dia, la bústia està bé, no? La bústia ningú la trenca, no? I em diran, Laia, tens 10 dies, i jo, doncs, com que tinc temps, tinc una... No? Doncs aniré, amb que... la gent, no? Hi ha molts col·lectius que ni 10 dies, ni què m'estàs contando, m'enteneu? Demana hora per internet, sí? Amb un certificat o no, és igual, és molt difícil. I llavors, que suposo que la Pepa ho dirà en algun moment, aquest acarnissament que diu la Pepa ja no és només per la negativa, la vulneració de drets, sinó per l'acarnissament que cada cop que esteu requerint li esteu provocant a aquella persona. Hi ha persones, i això jo com a advocada ho he vist i ho he estudiat, que no poden obrir més cartes ja, perquè cada carta és una mala notícia. Sí? Llavors, podem tenir tot això en compte? Podem tenir el principi d'integració de les polítiques socials d'una vegada? En tots els aspectes i cadascun de les personetes que treballeu als ajuntaments? Perquè és gravíssim, o sigui, és gravíssim. Llavors, no, jo ja l'he requerit. Quants expedients tens, Pepa, tancats, dient no, és que no empadroni, és que la gent no ha portat la documentació. Però tu saps el que estàs fent? Tu saps on estàs enviant aquesta carta? Tu saps qui ha rebut aquesta carta? No? Tu saps aquesta persona de problemes que té la vida com per que li tornis a demanar qualsevol cosa que ja li has requerit a més o que no tens el dret de requerir-li. Vale, això. Tranquil·la. És que... Bueno. Miraré no portar-te gaire la contrària. Bueno, no som tan dolents, tampoc. Fem el que podem, però mirem de treballar pel ciutadà en general. A veure, el fet de ser l'últim fa que moltes de les coses que tenia previst dir més o menys han anat sortint. Ara em tocarà defensar els tècnics de padró, que també a vegades intentem fer les coses bé. A veure, hi ha molts tècnics de padró per aquí? Pues això. A veure, ha sortit tota una llista de drets i de més que venen determinats per l'empadronament. Jo també aquí tenia una llista llarguíssima, drets socials, no només els que ja tens, sinó els pots perdre els que ja tenies, per tema de serveis, recursos i prestacions públiques o privades, serveis d'ocupació, targeta sanitària, que segurament és la més candent, escolarització, temes d'habitatge, tant d'accés que també ha sortit abans, o ajuts al pagament, obstacles en la renovació de permisos de residència, treball o arreglament social. Bueno, a veure, el problema, bueno, n'hi ha molts, com ha quedat clar, un dels problemes que tenim, a banda del tema de recursos, que també podem fer meravelles quan tenim recursos, però els últims anys els recursos tampoc han sigut sobrats, és que tothom pretén que el padró serveixi per tot. De manera que una normativa que en realitat és relativament senzilla, que és, segurament, és un dels tràmits administratius més senzills que hi ha, una persona ben identificada, no és el cas dels vulnerables, ja ho sé, ve amb una acreditació de domicili, s'empadronen un 90% de gent, quasi un 100% ho aconsegueix, si no la primera, quasi la primera. Aquesta normativa tan senzilla pretén que filtri tota mena d'expedients de moltes coses diferents amb els seus propis criteris. És a dir, escolarització. Et demanaran que siguis molt estricte perquè, esclar, els nanos s'empadronen a casa dels avis per aconseguir anar al col·le del costat de casa i perquè és molt més pràctic. I, per tant, el que hauries de fer és comprovar que aquests canvis de domicili dels últims 6 mesos són reals. No sé, en una ciutat com Barcelona podeu entendre que intentar aconseguir demostrar que una persona viu en un pis és difícil, de 2.000 o 3.000 nanos que s'han mogut els últims 6 mesos, és bastant complicat. Per tant, aquí et demanen que siguis estricte i, com acabem de veure ara, per raons evidents de necessitat social, et demanen que siguis laxa. O que... jo crec que no complim els terminis quasi mai a la curta, els complim a la llarga, sí, per intentar beneficiar el ciutadà o senzillament perquè no arribem a temps. És tant per un tema de recursos. El que demanaríem als tècnics de padró és que quan se'ns demana que el que hauria de fer és canviar la normativa de padró. Perdona, el padró existeix des de fa molts anys, és molt senzill,
però aleshores et diuen, no, el que hauria de fer és que la llei de bases, per exemple, tingui una adreça de notificació, a més de l'adreça de residència. Perdó? No. Vull dir, això no pot ser. Vull dir, el padró, ho he dit abans, és residència. Per tant, la lògica és que l'adreça que surt al padró és la que on podràs comunicar a la gent, amb un 90% dels casos. El que han de fer les altres administracions, i poden fer-ho, és tenir portes de darrere. De manera que el padró no sigui el 100%, que les altres administracions no s'estalvin un expedient gruixut en el que hagin de fer molts informes i confirmacions i que només amb un volant d'empadronament sigui sí o no, amb el qual el tècnic de padró passa a ser el dolent de la pel·lícula. I això passa. Que hi ha ajuntaments que per criteris, jo no sé si ideològics, suposo que vosaltres ho sabeu més que jo, realment utilitzen el padró amb criteris ideològics de filtre, no ho sé. El que estic bastant segur és que hi ha molts ajuntaments que senzillament no poden gestionar segons quins temes, per manca de recursos, per manca de serveis socials, per manca d'una sèrie de coses. Aquesta és la meva impressió. No hem patejat el territori com altres, però per el que parlo amb altres ajuntaments no som tan malos. Fem el que podem, ajudem a la gent sempre que podem. El problema, torno a dir, és que moltes administracions s'estalvien comprovacions a partir de que el padró decideix si sí o si no. Potser que les altres administracions busquin solucions alternatives quan, per exemple, una persona ha causat baixa del padró perquè realment no ha renovat el padró o senzillament ha deixat de viure en un lloc i no s'han recordat d'empadronar-se i que no et digui no li dono això perquè no fa 2 anys que està a Barcelona. A veure, busqueu vosaltres també solucions alternatives. L'Ajuntament és l'administració més propera i la que històricament més s'adapta a les necessitats de l'Ajuntament. Demanaríem que les altres administracions fessin un esforç semblant. Gràcies, Josep. Si us sembla, si voleu fer alguna rèplica, algun dels ponents. Sí, jo com que m'he sentit interpel·lada per l'amiga Laia. Jo també. Volia, jo en positiu, però sobretot per poder ampliar una miqueta i detallar-vos el que, quan parlo de carnissament, vull dir el patiment, i explicar-vos quin patiment, quina angoixa. I aquí no volia parlar en concret de la realitat de la Sindicatura Local de Santa Coloma, perquè sembla que sempre la Sindicatura Local de Santa Coloma només tracta padró, però tractem una diversitat de problemàtiques múltiples, moltes d'elles vinculades a l'empadronament. Però us explico una miqueta quin és el procediment i parlem d'aquest acarnissament, ¿vale? Perquè l'entengueu. La sindicatura local, nosaltres, igual que deia el Josep, els ajuntaments, per sort, i crec que aquesta és la gran sort que tenim, són les administracions més properes a la ciutadania, aquesta és la gran sort, i per això posem totes les esperances a les sindicatures locals i que aquesta proximitat també és part de la nostra eina diària de treball. En aquest sentit, a nosaltres ens arriben moltes persones que encara no tenen ni obert ni han demanat una primera sol·licitud d'empadronament, perquè acaben d'arribar fa 2 setmanes, fa 1 mes, fa 3, i desconeixen, sobretot aquest acarnissament és el desconeixement del procediment administratiu. ¿Cómo me tengo que empadronar? I ara jo us ensenyo. Aquest és el meu mòbil de feina. Potser a la setmana, en els darrers mesos estem rebent una desena de persones, cadascuna amb la seva unitat familiar, preguntant, senyorita Pepa, ¿qué tengo que hacer para poder empadronarme en Santa Coloma? Llevo viviendo aquí con mi familia X tiempo, el que sea. I explico això en modus tipus perquè ho tingueu clar, és un cas pràctic. Els hi donem cita, venen a l'oficina, en funció de la seva situació residencial i la seva situació de vulnerabilitat, perquè totes, malauradament, pateixen situacions de vulnerabilitat i fragilitat social, i especialment situacions d'exclusió residencial, els diem a quin tipus d'empadronament es poden acollir, si és sense títol acreditatiu o sense domicili fix. Malauradament estem atenent majoritàriament situacions de relloguer, d'infrahabitatge, de cames calientes, vull dir, pagar per un llit, i porten mesos residint en aquell pis, pagant 400 euros una unitat familiar per un únic llit. És així, vull dir, i aquest seria un cas que posaria d'exemple. Aquesta família va sol·licitar l'empadronament al març. Els hi vam donar suport en la redacció de sol·licitud del seu empadronament. Serveis socials no els pot atendre perquè no estan empadronats. Els atén només en situació de primeres acollides, con ajudes d'emergències. Aquell padró continua el seu procés, aquella sol·licitud d'empadronament. Passen 3 mesos. Senyorita Pepa, perquè sempre els diem
A partir de ahora el contador, si la presentamos el 8 de marzo, en 3 meses, nosotros estem a sobre, ¿eh? Y semanalmente, cada 2 setmanes, estem parlant amb ells o vía WhatsApp o vía teléfono, els hi expliquem. A los 3 meses tiene que estar atento o atenta, nos dice, pide cita y presentem una altra instància reclamant el silenci administratiu d'aquella instància. Perquè en el cas, malauradament, del nostre ajuntament, jo crec que... Jo sóc una persona molt positiva. Jo crec que queden moltes passes per caminar juntes amb les sindicatures locals i per millorar amb l'empadronament sense domicili fix, ¿vale? I tinc el convenciment de que es vol fer. Segurament lo tengo jo perquè soy una ingenua i voy con el delirio en la mano sempre, i així me va. Però penso que amb voluntat i esforç, tot i que jo marxi, la institució continuarà lluitant i reivindicant aquesta necessitat de resoldre els padrons sense domicili fix en temps i forma com correspon. Presentem la instància de silenci administratiu d'aquesta família. No es que se me haya olvidado lo que tengo que decir. Es que volvemos a incurrir 2 veces en silencio administrativo. 2 veces. Y la misma pregunta es, ¿cómo recurrimos el silencio del silencio? Y es que es una pregunta que estic traslladant semanalment al meu ajuntament. ¿Per què? Perquè tenen un silenci positiu confirmat per part dels serveis jurídics que els hi diu sí, tens un silenci i, per tant, et donem la raó si t'ha d'empadronar, però ara queda que es determini l'adreça on s'ha d'empadronar. Aquesta família s'ha aconseguit empadronar l'11 d'agost, però tenim expedients del 2 de febrer que encara estan en tràmit, amb silencis positius confirmats. De debò, eh? Sé que això està enregistrat i ho veurà molta gent i que també hi ha gent del meu ajuntament, però aquesta realitat la vivim a Santa Coloma. I jo crec que no som l'únic municipi i ciutat que pateix aquestes situacions. I això té un efecte molt dur, però molt dur, perquè setmanalment, senyorita, todavía no me ha llegado nada, no sé nada, no puedo hacer esto, no puedo pedir esto, no puedo, no puedo, no puedo, no puedo. Quan parlem de carnissament és això. Llavors, per això, les sindicatures locals estem per fer suport, per fer xarxa, per assessorar i per ser aquest coixí de reconeixement administratiu que, malauradament, el no tenir empadronament suposa quan parlo d'inexistència administrativa. Jo crec que té... A que sí, Laia? Vale, fem alguna intervenció, si voleu, però la fem breu, perquè ja ens agradaria poder obrir el torn al públic. Bé, jo després de sentir la Laia i la Pepa, llançaré algunes reflexions, no? Sabent que hi ha moltes persones que esteu treballant justament en les oficines d'empadronament. Teniu circuits diferenciats per empadronar les persones vulnerables o altres persones del municipi? És una reflexió perquè nosaltres ens hi vam trobar, hi havia circuits diferenciats, és a dir, disculpeu la terminologia, però els pobres van per aquesta porta del darrere i la resta de ciutadania per l'Oficina Municipal d'Atenció Ciutadana, que és on s'empadronen, no? Per tant, quan parlava, no, de treballar pels drets, una de les primeres coses és dir tothom és ciutadania, s'ha de reconèixer tota la ciutadania i per tant no s'han de crear circuits paral·lels ni serveis paral·lels per fer els tràmits, sinó que passin tots pel mateix. Que tenen dificultats? Cap problema, hi haurà algú que els ajudarà a fer el tràmit, però tots per la mateixa porta. Aquesta era una de les reflexions. Una altra, perquè si no estem segregant, no? I quan es fa política en un ajuntament, i jo portava educació, clar, estàs treballant per combatre la segregació escolar, però llavors resulta que al padró se'ls està segregant, que a serveis socials, amb serveis d'intervenció socioeducativa, no? Se'ls està segregant a les tardes, la canalla vulnerable per una banda, l'altra per una altra, a educació mateix, les estades d'estiu, montem unes estades molt guais, no? Per la majoria d'infants, però els vulnerables a part, no? I per tant, és una qüestió també de coherència de polítiques, de dir, escolta, si ens creiem realment allò que estem fent i que estem treballant pels drets, i en aquest cas per la desegregació, doncs l'hem d'aplicar a tot. I comentar també, en relació amb aquest acarnissament, moltes vegades, i això, jo també soc funcionària, en aquests moments estic en serveis especials, però quan atenem a les persones,
Moltes vegades no som conscients de com ho estem fent, ni si estem atenent a tothom per igual, o potser pensem que sí que els estem atenent a tothom per igual, no? I llavors vam voler fer un projecte amb Sos-Racisme, que es transformem l'administració, per fer una reflexió al voltant dels drets humans, de si s'està bé en els diferents serveis d'atenció ciutadana, s'està bé garantint i s'està bé oferint una perspectiva basada en els drets humans. I el primer va ser observació, no? Es va fer una observació en diferents departaments, que en la primera fase que presten atenció a la ciutadania, i aquí hi havia l'Oficina Municipal d'Atenció Ciutadana, perquè també hi havia les àrees bàsiques de serveis socials, l'Oficina Municipal d'Escolarització, l'Oficina de Tributs i d'altres, es va fer una observació. Després d'aquella observació es va fer una, bueno, doncs una reflexió per part de, en aquest cas, Sos-Racisme, i després un procés de formació i reflexió en cadascun dels departaments, no? Perquè prenguessin consciència. I a partir d'aquí començar a canviar certes dinàmiques en l'enfocament. Ho dic perquè ho llanço com a idea. És interessant de vegades fer aquesta reflexió, fer aquesta revisió, perquè és molt, bueno, és molt sorprenent, són molt sorprenents els resultats. Moltes vegades no ens els esperem, però també són molt transformadors i ens permeten, doncs, canviar la mirada, que al final, doncs, en segons quins punts estratègics i claus de l'administració és necessari que passi. Gràcies, Sandra. No sé si hi ha alguna intervenció més. Si no, passaríem, donaríem pas al públic. Doncs moltes gràcies. Ja han començat a sortir algunes idees de bones pràctiques que tractarem més en el segon bloc, però si us sembla, ara obrim torn de paraula al públic. No sé si podríem passar algun micro. Sí. Hi ha alguna pregunta? Tenim aquí moltes persones que treballen molt el tema del padró, així que poden ser preguntes, comentaris, reflexions. Ja sabeu que està sent enregistrada la sessió, però que podeu també parlar a nivell anònim, o sigui que us animem a que participeu. Per aquí hi ha una. No, jo només soc de l'Ajuntament de Ripollet. A Ripollet tenim molta immigració i al padró tenim molts migrants. Jo també volia que es parlés del frau. Del frau, però que els hi fan els mateixos conciutadans d'ells mateixos, que els exploten en aquest aspecte. Vale? Això ens trobem cada dia, contractes falsos fets per les persones que els cobren per empadronar-los. Vale? I després el fet de que altres administracions públiques, com ha dit el Josep, fan servir el padró pels seus propis tràmits. No? Sobretot això, nosaltres intentem ajudar, però també tenim els recursos limitats. Vale? Els empadronaments amb domicili i sense domicili fixe necessiten un informe de serveis socials, necessiten un informe de la policia local. La policia local està desbordada. La majoria de les instàncies que es presenten sense domicili fix acaben en silenci administratiu, que no reclamen, que la gent no reclama. I moltes vegades, quan acaba arribant la policia en aquesta sol·licitud, de, sobretot d'ocupació d'habitatges i tal, les persones ja no hi viuen. L'informe és negatiu. Bueno, entrem en el fet de que tenim pocs recursos i resulta que quan fas l'actuació ja no serveix de res perquè ja la gent ja no hi és. És un problema de recursos. Els ajuntaments tenim els recursos que tenim. Nosaltres intentem fer les coses bé, però de vegades no podem fer-les. Ni bé ni malament, no podem fer-les. Per tant, això també ens trobem cada dia, els que estem treballant amb padró, els que estem treballant amb la gent. Són aquestes les situacions. Intentem ajudar, però de vegades ni podem, ni per bé ni per malament, no podem. Perquè estem depenem d'altres i depenem dels recursos propis que no tenim. Sí.
Podem contestar? Sí, endavant. Sempre surt aquest tema, no? El tema del frau. Jo voldria dir una cosa, primer. Aquesta persona viu al municipi o no viu al municipi? Amb independència de que el contracte sigui fals o no ho sigui. I aquí tornem al que hem dit, no? Repetidament. Llavors, jo ho entenc, perquè un deu veure, no? Un contracte, que allò ni contracte ni nada, perquè ells, clar, no ho saben fer bé. Els que fem frau de veritat som els que anem així, que nosaltres sí que sabem. Jo sí que sé fer un contracte ben fet i que tu no el notaràs, perquè jo sóc advocada. Sí? Llavors, la gent pobra pues, fa el que pot. I normalment pues, fa coses que us n'adoneu, no? I ja ho veieu que és un frau. La pregunta no és si és un frau o no, perquè vosaltres no heu d'entrar en això, no? Això ho tenim tots clar, no? Vosaltres no heu d'entrar en el tema de si és o no és legal o il·legal. Aquí la pregunta que us heu de fer és... No, bueno, vale, així, ara. Ara, a veure, si us plau, deixeu-la acabar, si us plau. No, no, sisplau. No, espera, que és que és una mica de silenci. És que és perfecta, perquè aquest és... Sí. Vam empadronar aquestes persones, vam empadronar amb el contracte fals. I després va venir la titular de l'habitatge dient què fan aquestes persones empadronades a casa meva quan jo no he fet mai un contracte. Deixa'm acabar. I no hi viuen. Deixa'm acabar. El tema és... No, està bé. És que ha de ser així. És que si no, no hi ha diàleg. Perquè si no, només esteu escoltant. Llavors, si hi ha indicis, no?, que no us creieu que aquesta persona viu en el municipi, no?, que és el que dèiem, heu de buscar altres maneres de comprovar-ho. És això el que jo estic dient. I aquí sí que entro, i segurament tens raó, en què no hi ha els mitjans per fer tot l'altre. Però el problema no és tant el frau, que existeix, però el frau és un tema de pobresa i és un tema de que no hi ha altres vies, no hi ha vies legals i segures per poder-se empadronar, igual que no hi ha vies legals i segures per poder arribar a Europa, a Fortaleza, i per això hi ha els traficants. I el problema no és dels traficants, sí? El problema és d'Europa, que no té vies legals i segures. Amb el tema del padró és igual. El dia que els ajuntaments tinguin vies legals i segures per poder-se empadronar, perquè aquesta persona, si ha fet un contracte fals, és perquè quan ha vingut a l'Ajuntament a dir-vos, visc aquí, i li heu dit, has de portar un contracte, i no li heu preguntat, en quina situació vius? Un moment. A veure, una mica de silenci, sisplau. Bueno, no sé, crec que ens estem entenent, no? És a dir, i entenem les vostres problemàtiques, però estem aquí justament per veure com ho fem, sí? I per intentar tenir més arguments per anar més enllà d'això i entendre que si aquesta persona, sí, a un altre municipi, igual li diuen, no passa res si no tens contracte. M'entens? No, perquè pots fer-ho per una altra via. Si no té contracte, ha de demanar un empadronament. Clar, però no ho sap. Amb el domicili que ella resideix. I després envies a la policia local a fer-ho. Envies a la policia local. Clar, saps que estàs... jo no tinc sí, recurs per fer una altra cosa. Que jo us entenem, però després us enviem a la policia local i ja no hi són quan arriba. Home, clar, perquè la gent, i aquesta és la perspectiva de drets, no?, que Sandra crec que... No? Que no entenem, per nosaltres, a mi, que arribi la policia local a casa meva, no hi ha cap problema, però una persona sense papers, indocumentada, que està ocupant que li arribi la policia local, no és... Però ja se'ls diu, la policia només anirà a comprovar que realment resideixes, no t'exigirà res més, ja se'ls diu. Ja se'ls diu, vale. Però clar, com que són persones que estan ocupant un habitatge, igual ja els han fet fora quan va la policia. I la policia, evidentment, no va al cap de dos dies a veure-ho, perquè la policia no, tampoc té recursos suficients com per anar cada dia a comprovar les instàncies que cada dia entren a l'Ajuntament de Ripollet dos instàncies de persones que estan ocupant habitatges. Cada dia entren instàncies de gent que no té domicili fix perquè estan rellogades en una habitació i la persona que els té allà no els deixa empadronar-se. Però també hem d'anar a comprovar que realment viuen al municipi. Ho hem de comprovar, malgrat demanin empadronar-se com ho fem als serveis socials, perquè aquesta gent que no els deixen empadronar, els empadronem als serveis socials. Però realment hem de comprovar que viuen al poble. Sí, això sí. A veure, tenim alguna altra paraula? Abans de la paraula sí que com estan sortint temes d'inspecció i vinculats a temes de bones pràctiques, des de la Generalitat sí que insistim en moltes de les sessions en què
Tenint en compte la possible manca de recursos sempre que es pugui fer una inspecció amb personal que no sigui uniformat, tot i que les persones siguin avisades, realment minimitza l'impacte de moltes persones, que moltes d'elles viuen en situació de vulnerabilitat i moltes d'elles, a més, en situació administrativa irregular. Volia. És evident que en molts municipis no hi ha, però en la mesura del possible és una bona pràctica que ajuda, no?, des d'aquesta perspectiva als drets humans que parlàvem abans. Volia fer només un apunt. Clar, jo, quan has dit lo del frau, dic, ostres, que bien. Dic, ara parlarem del frau. Evidentment, des de la vostra perspectiva, ara parlaré també des de la perspectiva de les persones que paguen per un empadronament i a la setmana següent la persona per la qual ha pagat, a la qual ha pagat, va i els dona de baixa. I al cap de 2 anys, si és una persona nouvinguda que comença la seva regularització administrativa, que sempre els hi recordem, recuerde usted, donem 2 missatges, des del moment que entra en esta oficina, per a nosaltres ja existe, perquè té nom, cognoms i una història, i això jo crec que és important, i jo crec que per vosaltres també, i a més, jo sé que les persones que esteu donant la cara diàriament en l'atenció al padró, teniu aquesta sensibilitat i procureu fer això, ¿vale? Però hi ha moltes persones que malauradament paguen diàriament, i pensen que tenen un padró, i ens hem trobat amb casos, no, si jo ja estic empadronada, i quan constatem, amb assumptes generals, aquest padró, tu pensaves, però te llegó una carta que evidentemente no viste perquè vius en situació d'ocupació en precari i algú et rebenta la bústia, és així, malauradament. Vale? Però realment no hi vius allà. Bueno, no, ens trobem... Per empadronar-te en un pis que no hi vaig mai a viure. Malauradament, jo et diria que no és la majoria dels casos que ens arriben a les sindicatures. Et parlo de la nostra realitat. Vull dir, i també detectem fraus. I decimos, no, mire, per aquí no anem bé. I tenim expedients que obrim i tanquem immediatament. Perquè, malauradament, se nos desarrolla un cierto olfatillo, que tu ja hueles tufo, però no és la majoria dels casos. Cal ser clars en aquest sentit. Però pagar per un dret és una aberració necessària per a moltes persones. Malauradament és així, eh? I això jo crec que ho hem viscut i que ho veiem a l'oficina. Llavors, en relació al frau, entenc la vostra postura, però sí que és cert que hi ha moltes persones que, malauradament, a Ripollet, a Santa Coloma, a Hospitalet, a Badalona, a la ruralitat i a municipis d'arreu de Catalunya estan pagant per un dret. Llavors, estem parlant, i no m'agradaria dir-ho, eh? O jo em pregunto, parlem de drets de primera i drets de segona? No voldria dir-ho, però clar, són aquestes preguntes que et vas fent en reflexió a aquestes situacions d'empadronament i em preocupa. Això per una banda. I després, m'agrada moltíssim la posició que planteja la Sandra, sobretot des de la perspectiva de drets, i les figures que cal incorporar. Us falten recursos, evidentment. Jo crec que hi ha hagut millores a l'Ajuntament de Santa Coloma, i en aquest sentit parlo en concret, en el sense títol acreditatiu. La policia local va sin uniforme. I nosaltres a l'oficina els informem. I la gent des d'empadronament, des de Juntes Generals, també els informa. Anirà a la policia i va sense uniforme. I això et dona una certa tranquil·litat i et dona una certa garantia. Però us calen agents censals. Figures específiques per a fer aquestes comprovacions. Vale, doncs aquestes són, si garantíssim que tothom es pot empadronar, els ajuntaments podrien demanar els recursos suficients per posar aquestes figures. Gràcies, Pepa. Si us sembla, estem sobre l'hora que hauríem de fer el cafè. Com hem començat una miqueta més tard, us proposem, agafem 2 paraules que hi havia abans de fer la pausa. Per aquí hi ha una. Intentaré ser breu jo. Sí. Ah, perfecte. Em dic Sergi Mas, soc de l'Ajuntament de Rubí, i treballo amb el Servei d'Atenció a la Ciutadania, sóc el cap del servei, i per tant la UAC i les persones, les gestores, que atenen cada dia a tot el que estàvem comentant. M'ha semblat molt interessant la primera reflexió. Venia una mica amb la perspectiva de a veure què ens explicaran. Uno más, alguna cosa més d'ell ja l'ho sabido, però m'ha semblat molt interessant d'entrada. Però sí que no m'ha agradat algun to determinat, perquè entenem tot el tema aquest de drets, almenys en el nostre cas cada dia estem empadronant persones en silenci administratiu perquè no tenim els recursos disponibles per tramitar els expedients, és cert, però sí que és cert que sobretot les gestores tenen una pressió enorme respecte a aquest tema. I volia fer una reflexió. El Josep, em sembla que ho ha comentat, la instrucció del padró
és un document relativament senzill, curt, però que se li dona moltes interpretacions, fins i tot diria masses interpretacions. Ens sorprèn que hi hagin ajuntaments que tinguin protocolitzat com ha de funcionar quan el protocol és la mateixa instrucció. És a dir, nosaltres tenim una instrucció diferenciada perquè no tenim elements, perquè així ho diu la instrucció, és a dir, que tothom ha d'estar empadronat allà on resideix, independentment de si l'autoritza o no l'autoritza, que aquesta és una altra objecte de reflexió, que en tot cas l'abordarem després, perquè em sembla que entra després. Però nosaltres tenim una instrucció interna de com tramitar aquella sol·licitud sense acreditació del domicili i sense domicili fix. No? Però és per una qüestió de gestió, perquè no la podem fer el tràmit de forma immediata. Però sí que és cert que cada dia ens trobem amb gent que diu, quan li poses una pega, quan li dius m'ha de portar el contracte o m'ha de portar l'autorització del major d'edat que no ha vingut, el que sigui, diu, i a mi em poseu aquestes pegues i a los ocupas los empadronais. I això ho estem rebent cada dia. I em sembla que no és de rebut que fem una reflexió sobre drets i no tinguem en compte que hi ha una part de la gent que està treballant, que intenta fer-ho de la millor manera possible, que evidentment pot haver-hi un dia que algú tingui un mal dia, que s'excedeixi fins i tot amb el control o amb la fiscalització, però que això se'ns pot passar a tots. Però la voluntat general és d'intentar ajudar i de resoldre aquelles situacions, perquè si no les resolem avui ens les trobarem demà i si no demà passat. I finalment volia fer una reflexió, aprofitant que està el director general i que no és tècnica. És a dir, jo estic parlant de que tècnicament tenim molts problemes i moltes dificultats, pel que abans comentàvem, perquè el padró s'agafa per tot. I la instrucció diu que totes les persones tenen que estar empadronades en la misma hoja padronal, sean de la mateixa unitat familiar o no. I això significa que jo no li autoritzo perquè, si no, l'ajuda que jo demano no me'l concediran. I ras i curt és això. Si resolguéssim aquesta part, no tindríem l'altra. I no tindríem els problemes que tenim avui en dia. Jo entenc que políticament, ja ho dic així clarament, políticament s'hauria d'incidir perquè la situació de sense domicili fix estava prevista d'una certa manera i la realitat d'avui en dia no té res a veure amb tal com estava definida aquesta situació en la instrucció original de padró. Llavors, li estem donant tots voltes, intentem fer-ho millor, nosaltres tenim, sortint en algun lloc, m'imagino que, sortim, ho sé del cert, i la companya de serveis socials ha participat en algun fòrum i d'allò i tal, però, clar, els rovients venen directament d'altres països. I això ho sabem tots. Tots tenim casos particulars, però personals de domicili, de població, que venen gent perquè aquí és més fàcil, perquè el que sigui, tots ho tenim. Però no és de rebut, jo crec, que, almenys manifesto, que no m'ha agradat aquest to de que quan ens trobem amb aquesta dificultat manifesta dia rere dia. Vale? Disculpeu-me. Si us sembla, agafem dues paraules més que hi havia i després donem resposta. Hola, bon dia. Primer de tot, moltes gràcies per la jornada. Penso que com a tècnics de padró és superinteressant i sempre traiem punts positius. Llavors, jo em dic Carme, vinc de l'Ajuntament de Lloret, sóc la responsable de padró. Nosaltres a Lloret tenim el 40% de la població és nouvinguda. Llavors, jo per nosaltres el tema aquest del frau fa molts anys que ens hi trobem. Llavors, nosaltres ho hem mig solucionat. Sempre hi ha casos, però sí que és veritat que quan ens porten un contracte, el que fem és comprovar qui diu ser l'arrendador, que realment ho sigui. O sigui, nosaltres penso que tots aquí, des de les OACs, tenim accés a la base de dades
del municipi, de cadastre. Llavors, és tan senzill com quan us portin un contracte, comprovar qui és l'arrendador, si coincideix, ja està, si no coincideix, hem de buscar una altra solució. El que sí que està clar és que tothom, o sigui, no queda ningú sense empadronar, això està clar. Jo el que sí que us agradaria preguntar, perquè a vegades és quan ens surt el dubte, nosaltres tenim el protocol d'ocupacions irregulars, que fa molts anys que hi funcionem, treballem conjuntament policia, benestar i família, habitatge, llavors les visites a domicilis no necessàriament hi ha d'anar la policia. Precisament per això en aquesta comissió hi ha els companys de benestar i determinades situacions evitarem conflictes, com deien les ponents. Això, bueno, només volia fer aquest apunt. Llavors, a principis de març vam aprovar un altre protocol per als domicilis, o sigui, els empadronaments sense domicili fix. Llavors, el que sí que vàrem notar que teníem sol·licituds d'altres ajuntaments, o sigui, de gent que estaven en altres municipis, però el fet d'aprovar el protocol va ser com un efecte crida. Vale? Llavors, vam venir a intentar l'empadronament a Lloret. Llavors, el que sí que hem detectat és que no són empadronaments sense domicili, sinó que són gent que tenen dificultats amb obtenir la documentació, ja siguin rellogats, autoritzacions dels propietaris. Moltes vegades els propietaris no entenc el motiu, però no els hi volen fer l'autorització. Llavors, la pregunta és, en aquests casos, optem per l'empadronament social en els domicilis socials o bé passem a les ocupacions irregulars i es comprova i si efectivament hi viuen, se'ls empadrona on viuen, no volent el propietari. O sigui, la pregunta seria aquesta. Aquí és on tenim a vegades... No ens entenem. O sigui, d'entrada, els companys de benestar, bueno, potser diuen que els domicilis socials, vale, però si nosaltres sabem del cert que aquella persona viu al carrer tal, número tal, i van allà, és que es comprova que efectivament la residència és en un punt en concret, perquè al final el padró és un registre administratiu, és la foto del municipi, i com bé dèieu, per fer polítiques públiques, és millor que sabem on ha estat tota aquesta gent, a quins barris. Clar, si tenim 1.000 persones empadronades al domicili de serveis socials, i aquí afegim, Lloret va ser el quart municipi de Catalunya que vam acollir més de gent vinguda d'Ucraïna arrel del conflicte. Tenim un domicili amb 1.000 persones. Clar, per facilitar-los, que s'entén perfectament. Però bueno, una mica era traslladar-vos això. Gràcies. Hi havia una última pregunta per aquí? Aquesta última tanquem i donem pas a la taula. Vale. Bueno, moltes gràcies. Jo no faré una pregunta a la taula, sinó faré una pregunta al públic. Soc Natàlia Caicedo, professora de Dret Constitucional de la UB. S'ha parlat del tema de frau, és a dir, persones que arriben amb un contracte i que se n'adonen, vosaltres us adoneu que aquest és un contracte aparentment contra llei, no? I llavors, bueno, es fan les comprovacions, no?, per saber si aquest és o no un contracte. Però justament tu has portat una altra situació que succeeix molt sovint i és que persones que estan en una habitació llogada no les deixen empadronar i no tenen contracte. Això també és una situació irregular i també és frau i també és il·legal. Jo voldria saber si de la mateixa manera, no?, que mirem que aquest contracte i activem tots els mecanismes per saber si aquest contracte, no?, és legal o no, és real o no, s'activen alguns mecanismes, no?, per saber què és el que està passant en aquest domicili, el frau que està fent la persona propietària de no empadronar, de no fer un contracte, perquè si no fan contracte no tributen. I aquí hi ha un frau a Hacienda, hi ha un problema, és a dir, és contrari també a la llei, aquesta altra actuació. Llavors, jo voldria saber si de la mateixa manera, no?, que cuidem un aspecte de la legalitat, que s'ha de cuidar, sens dubte, es fa cap a l'altre costat, o només deixem i diem, mira, doncs, mala sort i no te pots empadronar. Aquesta era la meva pregunta. Si actues d'aquesta manera, que estàs dient, la faran fora de l'habitatge.
Això és el punt tercer del dia. A veure, ens estem avançant. Sí. Si us sembla, donem pas a les persones de la taula per donar, si voleu, resposta als comentaris que s'han fet. Us demanem que sigueu molt breus. Sabeu que tenim encara tota una segona part i tota una part de debat al final. Així que donem 5 minutets entre tots, molt breu, per donar resposta. Sí, jo per al·lusions, val? Em sap greu, val? Em sap greu. Però són molts anys, no? Vull dir, amb el Ramon Sanahuja, quants anys portem amb aquest tema? 15, 20, sí? Són molts anys els que portem molts de nosaltres amb aquest tema i hem vist moltes personetes i suposo que nosaltres només veiem les personetes que vosaltres no teneu. Clar, jo no veig a les persones, no? Com li passa a la companya, és a dir, nosaltres només veiem a les personetes que tenen molts problemes. Clar, el 99,9% de persones que s'empadronen no els veiem i per això òbviament ens afecta perquè veiem les cares d'aquestes persones, no? I, bueno, no, és igual, no vull dir... Vale. És molt més amable. Vale. Clar, però per això ho dic, que nosaltres, no, els que estem a la banda del tercer sector, els que som, no, els que portem acompanyant a les persones en situació de vulnerabilitat, només veiem aquestes. I el que volem, jo, el que ja em sap greu, però jo sóc així, intentem transmetre és una mica aquesta idea de vegades de normalitzar, no? que és normal que tingueu, o de dir jo tracto tothom igual, doncs és que no tothom potser se l'ha de tractar igual, o aquestes pràctiques racistes que tots tenim que no ens n'adonem, encara que no vulguem, i jo sóc la primera també, vull dir, hi ha cosetes, llavors em sap greu perquè òbviament sé que si esteu aquí és perquè voleu millorar les vostres actuacions, per tant, em sap greu, si us heu sentit això. Sí. I l'altre tema és, per què no s'empadronen? No, per què no els deixen empadronar? Bueno, ja ho hem dit, pel tema de les ajudes principalment. Sí? O sigui, la gran majoria de persones que viuen rellogades, allò no és un living o co-living, no sé com li diuen ara, un co-living. No? Això no són gent que, ai, que guai que vivim junts i gent de diferents països, no? És superguai. No, no va per aquí. És gent que necessita llogar una habitació, perquè cap família vol compartir una habitació, no? Casa seva amb una habitació amb una altra família. Per tant, la majoria d'aquestes personetes tenen por al tema de les ajudes. Sí? Una, dos... Les famílies que tenen cuidadores no les volen empadronar molts cops perquè no reclamin, sí, tema de estic treballant de forma irregular. Per tant, hi ha molts motius pels quals les persones no volen autoritzar i sí, la resposta, ja en parlarem, en cas d'això doncs, se'ls ha d'empadronar en domicili social. Només per acabar de complementar i en positiu, sobretot des de Santa Coloma, però en especial les sindicatures, treballem colze a colze amb els diferents serveis municipals i evidentment també amb el Servei d'Assumptes Generals, que és qui diàriament tracta tots els temes d'empadronament a Santa Coloma i a d'altres ciutats, des de l'OAC. Estic molt d'acord amb el que deies i és el tema de les diferents interpretacions de la norma. La norma és clara, no cal interpretar-la, el que cal fer és complir-la. I jo crec que amb això resoldríem moltes discrepàncies i molts problemes que ens trobem diàriament. I també m'agrada molt el tema de la incidència política, que també és la nostra funció des de les sindicatures locals, no? El treballar per fer aquests canvis i el ser també altaveu de denúncia d'aquestes situacions que us trobeu a les OACs, a Assumptes Generals, aquestes realitats, aquesta incidència política en la casuística del sense domicili fix, com deia ara la Laia. Sobretot tenint en compte quan es defineix la norma i el context social actual i la realitat vivencial de moltes persones. I dic vivencial per no dir d'exclusió residencial, que ja ho he dit diverses vegades. Merci. Pere? Sí, molt ràpid, perquè s'han dit moltíssimes coses i els juristes han quedat com una mica buits. La veritat és que hi ha hagut un torrente que... A veure, tres coses. Frau, principi d'equitat, que ha comentat abans la Laia, i bones pràctiques. Per aquest ordre, frau, i ara parlaré com a jurista, poder aquestes dues preguntes inicials eren més des del pla teòric, però s'ha entrat directament al terreny de joc, i les dues següents era per entrar al terreny de joc, però bueno, cap problema, estem al terreny de joc. Frau, per mi, no és el mateix una situació, com s'han comentat, no? Hem d'entrar a veure si el llogater o l'arrendatari o el contracte, jo per mi no, les qüestions de propietat que deriven dels contractes privats, la pròpia norma és clara. No? La instrucció, s'ha dit moltes vegades, és clara. Jo, per mi, és de les normes que ha intentat fer l'esforç més clar a nivell interpretatiu que conec.
i porto quasi 20 anys llegint normes, i la instrucció del 2020 de l'Institut Nacional d'Estadística i les interpretacions que fa el Consejo de Empadronamiento sobre aquest aspecte són reiteratives i clares. Reiteratives. No hem d'entrar en qüestions de propietat. Hem d'anar a mirar si el contracte de lloguer és legal o il·legal. Ho sento, però no. Una cosa és això, i una altra és que... Una altra és que, com a administració, tinguis la percepció, bé perquè hi ha una denúncia, bé perquè s'ha posat de manifest, doncs de que hi ha algú que s'està lucrant sistemàticament amb els empadronaments, amb la qual cosa tinguis una evidència de que allà hi ha 50 persones empadronades perquè hi ha una persona que està cobrant X euros, si tinguis evidències d'això. Si tens una evidència d'aquesta infracció, algo hauràs de fer. Algo hauràs de fer, independentment del fet últim, inicial, final, total, que és la residència. Al final, si aquella persona, per molt frau, hi és, hi és. Una altra cosa és que qui ha fet una infracció d'aquest calat, més o menys organitzada, podríem dir, organitzada, jo tinc una xarxa, jo te cobro, jo te deixo, jo, això és greu. La pròpia gravetat de la norma ja té una... Jo crec que són coses diferents. Una altra cosa és que en cada contracte o en cada situació hàgim d'entrar fins a analitzar cada contracte. Això no ho està dient la norma. Per mi són coses diferents. Per mi, parlo des de jurista, des de l'òptica local. Molt ràpid, també, falta de principi d'equitat. Hem de treballar com a gestors. Jo també soc gestor del padró, igual que molts de vosaltres. Per tant, hem d'aplicar l'equitat, està clar. Només faltaria que no l'apliquéssim. Ara bé, poso un exemple real. Estic a l'Ajuntament de Torroella de Montgrí, els secretaris tenim la peculiaritat de que podem acumular, que se'n diu altres ajuntaments, sobretot quan són petits, perquè hi ha manca de funcionaris d'aquest tipus, i per tant, a mi ara, doncs, per certes circumstàncies, vaig a un ajuntament petit. Ho he fet moltes vegades al llarg de la meva vida i m'he trobat amb... I en aquest ajuntament petit ens vam trobar amb un problema amb un empadronament, amb el qual doncs, hi havia una persona que estava residint efectivament en una masia, però que tenia un contracte que tenia una vigència limitada en el temps, el titular pues va desaparèixer, entre cometes, i per tant aquella persona s'ha quedat allà, bueno, hi havia tot, no entrarem en la... Però l'alcalde me deia, l'hem d'empadronar? L'alcalde amb tota la bona fe del món, l'hem d'empadronar, però sí, guaita què diu el contracte, és un ut això, és un contracte, això s'acaba el mes que ve, però porta aquí 6 mesos i diu que es vol quedar. Hem d'empadronar, diu, sí. Però per què? Dic, perquè està residint. Però bueno, però està residint, però clar. I era un bucle. Dic, bueno, el dia següent, quan jo semblava que ja l'havia convençut. Bueno. Dic, com ho hem de fer? Dic, però no sabem si hi és. Bueno, hem d'enviar algú que comprovi si resideix, no? Si tu vols comprovar un fet, doncs has de fer això. Dic, i aquí enviem, no tenim policia, no? Si som 1.000 habitants i 5 treballadors a l'Ajuntament, jo puedo ir. Bueno, també ho pot fer el cap de la brigada, el subaltern. Dic, mira, que hi vagi el subaltern. Un dia que tingui una estona, passi per allà. Passi un parell de vegades, que passa amb el cotxe, passa, es para. Escolta, hi ets? Sí. Un altre dia torna, sí, vale, faig un informe i ja està. I ho tenim acreditat i l'empadronem. Però vols dir que no ho estem fent malament? Dic, no. Si ho fessin de l'altra manera, ho estaríem fent malament. Però és que el seu contracte era un no sortir d'allà. Dic, a veure, al cap de 15 dies... Però és que era per una qüestió de concepció. Jo tinc alguna cosa contra aquesta persona? No, al contrari. Jo és que no concebo la meva ment d'alcalde, de no jurista, és com puc fer jo una cosa que diu un contracte que no es pot fer i que hi ha una situació... No, vés-te a mirar el fet essencial. Sempre partim del mateix nucli. Hi viu o no hi viu? Sí, doncs ja està. I com ho fem? Comprovem-ho. Fem un informe. I llavors accedim. Per tant... Quan parlem d'equitat, és molt difícil el dia a dia la manca de recursos. És molt difícil el desconeixement. Bones pràctiques? Bueno, és l'única manera, parlar-ne, conscienciar, explicar, fer formació. Portem 14 formacions, hem dit, ara? 14, sí. Truquen companys de bastant tota la vida que em diuen, ostres, acaben d'aterrar al municipi i els he d'empadronar. No han d'estar-se 6 mesos. Dic, per què? Home, no ho sé, jo què sé si de vas en van. Bueno, ja ho comprovaràs, una altra vegada manca de recursos, però si t'estan dient que estan allà i bueno, no és un requisit, sí que els hauràs d'empadronar. No? Per tant, hi ha aquesta, no us sabria com dir-ho, estructura mental que impedeix la lectura clara de la norma. Que impedeix, perquè si algú agafés, jo ho he fet, l'exercici de la resolució del 2020, i llegir-la, diries, hombre, però si hasta pone ejemplos, ¿qué norma pone ejemplos? Por ejemplo, cuevas. Sabeu que la norma diu que se poden empadronar en cuevas? Això ho sabeu, no?
Ho diu. ¿Me puedo empadronar en una cueva? Doncs jo, companys juristes, ¿puedo empadronar en una cueva? Diu, sí, y debajo del puente. Però això on t'ho diu? Diu, mira, entra la resolució del 2020, posa en el BOE i busca cueva. Diu, hòstia, de veritat, diu això. Però és que ho diu, és un exemple. Per tant, lluitem contra manca de recursos totalment. Qui em va fer la inspecció? El alguacil. Jo puc anar-hi, jo l'he acompanyat, no passa res. I després, doncs, aquest desconeixement generalitzat que provoca, bueno, que no, aquesta, no ho sé, aquesta tradició de pensar d'una determinada manera i no llegir la norma en el seu sentit, en els seus termes específics. No? Jo crec que és això. I per últim, doncs, l'única manera de combatre això és el que estem fent. Estem tots aquí escoltant aquesta ponència intentant arribar a conclusions. Una mica de silenci, hem fet, sisplau. Hem fet 14 formacions i resolem dubtes i intentem, si no fem això, bones pràctiques. Hi ha l'Ajuntament de Lleida, ha dit Ajuntament de Rubí, el company, si no m'equivoco, l'Ajuntament de Rubí, en una de les meves... He tingut l'ocasió de veure una mica, a més, els que hi havia, el company secretari que hi havia a Rubí, també, vull dir que conec una mica el funcionament, vull dir que som ajuntaments que intenten fer les coses bé, amb bones pràctiques. Intentem, diguéssim, però... Bueno, perquè... Bueno, tornem a l'exemple, tornem a l'exemple. Jo intento dir, no, hem de fer la norma bé, i me trobo amb una mentalitat que... No, és que, no, és, que és així, vull dir, s'ha de trencar això, i l'única manera de fer-ho una mica amb aquestes bones pràctiques. Ajuntament de Rubí, Ajuntament de Lleida, Generalitat, formació, preguntes a la web... Bueno, ja està. Gràcies. Molt breument acabem amb la resposta de la Sandra Castro. Sí, jo et volia respondre de l'Ajuntament de Rubí, justament... comentaves que et sorprenia el fet que hi haguessin ajuntaments que tenien protocols. Bé, nosaltres el vam fer per diversos motius. El primer perquè hi havia un protocol anterior que deia coses molt diferents i calia replantejar-ho per una banda i que fos conegut per tots els treballadors i treballadores municipals, però també per la ciutadania, amb un exercici de transparència, poder-lo tenir penjat i que tothom sapigués com funcionava. Segon, per definir circuits interns. Bàsicament, el protocol el que fa és la mateixa porta d'entrada per tothom i a partir d'aquí es deriva i gestiona internament l'usuari, vull dir, no ha d'anar fent el periple per diferents departaments. I després, perquè es va posar en funcionament la web empadronat i calia també protocolaritzar tot això per fer possibles diferents sistemes d'alerta i d'avisos automatitzats. Vale. Abans de tancar, comentar, el Pere Serrano parlava dels exemples que surten a la instrucció, al punt 3.3, parla de casos molt concrets, com cueves, com diferents temàtiques, però no parla de la situació estrella que és la R Lloguer, així que ara farem una pausa i tornarem. Donar-vos un altre cop la benvinguda, començarem ara en el segon bloc de preguntes i com deien comencem amb el que és el tema estrella, per molts de nosaltres que treballem el tema del padró, que és el tema de R Lloguer. Així que parlarem ara de padró i situacions de relloguer, anàlisis de la desprotecció del col·lectiu en qüestió, alternatives i bones pràctiques. Comencem amb Josep Oliver. Bueno, som-hi, que és el tema. Molt bé, per situacions habitacionals, les crisis consecutives des del 2008, l'augment de gent vulnerable, la immigració des de... La presumpta recuperació econòmica que ha tornat a revifar. Se sumen una sèrie de factors que ja tots coneixem i bueno, hi ha un tema de residència. Una de les solucions, mala solució, tant pel que lloga com pel que és llogador, és llogar habitacions on la baula feble, en aquest cas, és el que lloga una habitació per viure-hi. A efectes de padró, què ens podem trobar? Un món meravellós on aquesta persona té un contracte d'habitació. Bueno, doncs l'empadronarem. Hi ha casos, se'ls donen. I no estem parlant de co-living, estem parlant de gent que fins i tot fa contractes d'habitació. Hi ha gent que sense contracte autoritza, també es dona. Hi ha casos. Però aleshores ens trobarem amb el que ja ha sortit aquí diverses vegades i el que dona molts problemes, que és el tema de... El llogador que no permet, sigui propietari o titular del contracte de lloguer, que una persona a la qual ha subarrendat una habitació s'empadroni per temes de por d'hisenda, por de possibles inspeccions perquè supera el número de persones que en teoria poden viure allà, tema de estic cobrant una ajuda i passaré al llindar i me la deixaran de pagar, perquè un dels problemes que abans he mencionat de les diferents normatives que s'apliquen a padró és... El fet de que la presumpta unitat de convivència que surt del padró es confon amb la unitat econòmica. Hi ha moltes normatives que continuen utilitzant el criteri de convivència
i el que no ens poden demanar al padró és que fem el favor de separar les unitats econòmiques. Ja. Ha hagut propostes al respecte, vull dir, no... però no. Abans ha sortit el tema de la segona fulla, bueno, s'ha demanat, però al final el padró, torno a dir, ha de servir absolutament per tot. No. D'acord. Doncs tenim ara mateix el problema de que una persona ens diu que viu en un lloc on no el deixen empadronar. Normativa amb esperit del 86 i els primers anys, vas allà, comproves que viu allà, l'empadrones perquè viu allà. S'ha acabat. Aleshores ve aquella imatge que ja ha sortit d'aquí, que és tan vistosa, de que es trobarà amb la maleta al replà. O sigui, el dia següent, si s'empadrona, la maleta al replà. Per tant, tenim un enfrontament entre l'obligació i unes possibles conseqüències no desitjades, que fins i tot poden ser més exagerades, perquè una cosa és l'empadronament i la residència, però hi ha gent, han sortit aquí a la casuística, que treballa en aquell domicili de més. I de la seva vida depèn de cobrar un sou allà, però a la propietat, sigui per cures, o sigui per treballadores de la llar, o fins i tot treballadores sexuals, el que sigui, es poden trobar no només que perden el lloc on viure, sinó que poden perdre del que viuen econòmicament. Aquí tenim la figura de la CDF com a possible utilització, torno a dir, amb l'esperit del 86, no. Amb la doctrina que s'ha anat creant, o allò que dèiem abans, tu has de garantir que la persona s'empadroni al teu municipi perquè hi viu, i a partir d'allà tens un catàleg que pots utilitzar. Alguns ajuntaments, de totes les possibles possibilitats d'empadronament sense domicili fix, que estan més o menys classificades, persones que viuen al ras, persones que viuen amb albergs perquè no tenen llar, amb equipaments públics o privats, amb refugis per a dones, amb equipaments residencials per a immigrants, amb procés de sortida d'institucions o que estan rebent suport de llarga durada, en aquests casos la normativa ho contempla. Serà, depèn de la prestació que estigui tenint, o un empadronament normal, si ha d'estar un o dos anys en un pis d'acollida, pot ser un col·lectiu, si és en un lloc on se li facilita una habitació mentre es troba una solució, o finalment l'SDF, el que viu al carrer sense una adreça, dic SDF sense domicili fix, i és un automatisme. En tot cas va bé perquè en el teclat estan un al costat de l'altre, ho sapigueu, una cosa que sempre va bé per recordar. SDF sense domicili fix, que és més maco que el que deien abans d'empadronament de marginats, que era lleig. Vam aconseguir canviar-ho, oi? Com vam fer la redacció del 2015. Aleshores tenim l'allotjament insegur, que és el que ara mateix ens amoïna, que és el tema de persones que viuen en un allotjament insegur, sigui perquè no es poden empadronar, tot i residir-hi, o perquè tenen una amenaça de desnonament, que en aquest cas seria un empadronament normal, i aleshores ja no afecta el que estem parlant ara, i finalment els infrahabitatges, que sempre que es pugui se'ls pot empadronar on estan vivint, sigui un arrolot, una plaça de pàrquing on estigui dormint el cotxe, algun cas hem tingut, sempre que sigui una adreça que en les bases de dades de l'Ajuntament sigui codificable i que pugui garantir una relativa seguretat de qualsevol notificació, no de l'Ajuntament. Això s'ha de tenir molt clar. L'Ajuntament pot fer i desfer, pot intentar, pot mirar l'expedient de petició d'empadronament que resulta que viu al quilòmetre 3 de la carretera de Vallvidrera, però les adreces que treuen les altres administracions per fer les seves notificacions és l'adreça real, no, perdó, l'adreça oficial de l'empadronament. És a dir, quan hi ha interoperabilitat no miren segones adreces, només n'hi ha una. Per tant, per intentar garantir que pugui rebre una notificació, per dir alguna cosa, ara parlo de la meva ciutat, a una casa, un infrahabitatge a Vallvidrera, seria millor que qui li està fent el seguiment de serveis socials l'empadroni com a SDF, perquè portarà un control de les possibles notificacions. Però això, al final, és la voluntat del ciutadà. Si el ciutadà vol estar empadronat a la carretera de Vallvidrera a Santa Eulàlia, quilòmetre 2, doncs l'Ajuntament s'haurà d'espavilar, deixant molt clar que potser no rebrà les notificacions que necessita rebre. Però bueno. En tot cas, el nucli de tota aquesta llista és l'habitació, el relloguer. Normalment, torno a dir, amb l'esperit del 86, per dir-ho d'alguna manera, l'empadronem allà i el que vingui a darrere, mala sort. Ajuntaments com Barcelona i d'altres hem utilitzat el criteri de l'SDF
avant la lettre, quan després, molts anys després, ha sortit unes classificacions internacionals que parlen de persones que viuen en allotjament insegur com a persones que es poden arribar a considerar sense llar. Nosaltres ho vam començar a aplicar cap a l'any 2000, em sembla, Ramon, i la classificació aquesta va sortir fa relativament poc. I, de fet, la classificació s'ajusta al que fa Barcelona des de fa molts anys. I aquesta és la solució que ha trobat Barcelona. No és bona. No és bona, però és l'única que tenim. A partir del moment que enfrontem un dret, com és el de, o un metadret d'empadronament, del qual es deriva tot el que s'arriba a derivar d'aquest fet, de que aquella persona es trobi al carrer o fins i tot que perdi la feina, bueno, doncs a partir d'aquí la possible doctrina d'ajuntaments com va a Barcelona és utilitzar aquest criteri, que aquesta residència no és segura i, per tant, es pot ser considerat com sense llar. D'acord? Ja veig gent que diu que no. No. Són interpretacions. És una solució. Tornem que fins i tot les instruccions estan actualitzades 2015, 2020, que ara en traiem una cada any, com si fos un fascicle. Ara us aviso que es publicarà una modificació del reglament de població, però això és un drama diferent, que no afecta en quasi res. Bé, alguna cosa. Però ja en parlarem un altre dia. Quan intentem els ajuntaments en el Consell d'Empadronament, que aquí hi ha algun representant, jo mateix, doncs guanyar facilitats d'empadronament per ciutadans vulnerables, l'argument és la llei de bases i el reglament això no ho contemplen. L'esperança és que algun dia els polítics aconsegueixin posar-se d'acord per mirar-se la llei de bases de dalt a baix, modernitzar-la i adaptar-la. Això sí, demanaria que el padró no fos el nucli central de qualsevol administració de tota Europa, que també els altres també tinguin la seva part de joc i no només, doncs a partir del padró tindrà les dades econòmiques i les dades... No, sisplau, el padró és el que és residència i quatre dades bàsiques que serveixen per moltes coses. Bueno, en relació al relloguer i pels que no hagueu pogut llegir l'informe que vam fer, no, el febrer d'aquest any, que està penjat a la pàgina web de FICAT, nosaltres, no, d'aquest mapeig estudi, perquè realment ens vam entrevistar, no, doncs amb els diferents ajuntaments, amb els síndics, amb les entitats, amb els col·lectius que estaven acompanyant a les persones que no es podien empadronar, doncs fruit d'això ens va sortir com un protocol d'empadronament, una proposta de protocol d'empadronament que podeu trobar a la pàgina web de la Fundació FICAT. Val? I allà una mica el que resumeix o el que intenta facilitar justament els ajuntaments és, bueno, una traducció fàcil del que comentava el company, no? És a dir, sabem que són casos complexes. Jo, a diferència de molts dels que dieu la llei és molt clara o la resolució és molt clara, jo sempre dic el mateix, la llei és interpretable, sí? Això ho diu l'article 3 del Codi Civil, la llei s'interpreta, no, en funció de la realitat social del moment de la seva aplicació, que és una cosa que, no, a dret, és de les primeres coses, i per això hi ha molts advocats, no? Perquè si no tindríem feina. No? Si fos tan fàcil, n'hi haurien fiscals, n'hi haurien jutges, n'hi haurien advocats. Per tant, la llei no és mai clara i sort que no ho és, sí? Perquè això tindria un nom i es diu dictadura. No? Bueno, em sembla que les coses, llavors, tot es pot interpretar. Val? Llavors, com deia el Josep, en aquests casos, és a dir, què ens pot passar per empadronar una persona, no, que finalment, al final, no acaba vivint al nostre municipi o acaba... També el podem donar de baixa, no? Podem donar de baixa d'ofici. Això es practica, això ho practiqueu en casos en què, no? Vull dir, que potser en cas de dubte o en cas de veure que això tardarem molt, o sigui, tu els 3 mesos no ho has pogut, tu empadrones, continua investigant i després, si finalment resulta que no, també se'l pot donar de baixa padronal, no? És a dir, hi ha molts mecanismes per si no hi ha recursos o si no, si no hi ha dubte que aquesta persona efectivament viu al municipi, i això en, no, en molts municipis se sap o es pot saber d'altres maneres, doncs hi ha altres mecanismes per fer-ho. Per tant, quina és la solució que nosaltres, no, vam, després d'aquest estudi mapeig que vam fer a l'àrea metropolitana, i ara tenim ganes, òbviament, d'explorar la ruralitat per veure quines són les altres problemàtiques que hi ha a la ruralitat, doncs justament és aquesta, és
que sigui el ciutadà el que decideix si s'empadrona en casos d'aquests, estem parlant de casos de relloguer on no té autorització per ser empadronat i per tant es posa en risc el seu lloc, no? La vivenda, doncs que s'empadroni a una adreça fictícia de l'Ajuntament. Efectes de notificacions? Bueno, doncs el que es pugui, òbviament, s'intentarà que quan ell vagi a qualsevol altra instància, efectes de notificacions puguem donar una altra adreça, que avui en dia més és bastant més fàcil, perquè tothom t'ho vol notificar tot per internet o t'ho vol notificar per WhatsApp, és a dir, ja és el problema del ciutadà. Però sense posar en risc, perquè llavors, fixeu-vos en la paradoxa, què fem? Que aquestes persones, no?, estiguin al carrer, llavors sí que les empadronarem, llavors sí, perquè llavors sí que és un sense domicili, no? Un sense llar, un sense sostre. Llavors aquestes sí que les empadronarem, llavors què hem d'esperar? Que estiguin al carrer, no? I allà ja també hi ha aquest tema de dir, escolteu, és que estem posant, o sigui, les persones que et venen i et diuen no em deixen empadronar, però jo vull continuar vivint aquí, perquè si no, on vaig? Què? No? Ens esperem que estiguin al carrer, llavors sí, doncs tu li dius, no, no et preocupis, jo t'empadrono, et faran fora, estaràs sense llar, llavors ja t'empadronaré. Bueno, coses, no? Això. Espera. Sí, sempre m'ho poses complicat, El fet d'estar aquí al mig... Jo volia dir moltes coses, el Josep, que som de la mateixa branca, ja les ha dit, i la Laia, una de les que volia dir, resulta que, per tant, puc passar. No, no aviam, intentaré centrar una mica la qüestió, partint potser de la idea, no? Sí que no hi ha rèplica, però com que... S'ha parlat de paradoxa, és cert, nosaltres aquesta paradoxa l'hem... Al llarg de les formacions s'ha sortit moltes vegades, la paradoxa de fins a quin punt l'ha anomenat relloguer en totes les seves formes, evidentment si són formes que són consensuades i legals no hi ha cap problema, el problema és quan es dona un conflicte entre propietari, propietat i persona que utilitza l'habitatge. Aquest conflicte t'acaba portant aquesta paradoxa, és a dir, ostres, jo... I tornem al principi, veracitat de les dades, a residència efectiva, no, tu vius aquí, antiga normativa, 80, llei de bases de règim local 85, t'empadrono on tu vius, perfecte, però demà torno a venir perquè ja no estic allà. Això és cert, es pot donar aquesta paradoxa, ens l'hem plantejat moltes vegades, no? Per tant, fins a quin punt hem de considerar aquesta precarietat del domicili com a tal, equiparant una mica... el que ha dit el company Josep, a la inexistència de llar. És una mica la conclusió a la que s'arriba. Aquesta conclusió, i ja diguéssim com a idea, conclusió del que hem anat fent també, de lo que, fins i tot el Consejo d'Empadronamiento, tot i que és una qüestió de que jurisprudencialment no ha quedat mai clara ni doctrinalment, el Consejo d'Empadronamiento té una de les seves consultes, ja sabeu que és un òrgan depenent de l'Institut Nacional d'Estadística que fa funció d'interpretació en temes de padró. Té una quantitat de consultes bastant important i totes elles, quasi totes, estan interpretades amb uns mateixos criteris, és a dir, són clares. Jo sí que aquí ja intenta haver-hi un cos amb certa... claretat. I quan parlo de claretat no parlo d'uniformitat, sinó que parlo per l'ordenament jurídic tan complex que tenim. Pues aquest potser no ho és tant. Vale. Llavors, què ens diu? Ens acaba concloent aquest Consejo d'Empadronamiento que, i fins i tot ho diu, se deduce que debe recurrirse a una dirección ficticia cuando se tiene conocimiento de que la persona reside en el municipio, pero no tiene un domicilio fijo que pueda constar en su inscripción y al que sea razonable esperar que le llegue una comunicación. Aquesta és una consulta de les que te diu, escolta, quan hem de recórrer amb un domicili fictici, quan la precarietat del lloc on s'hi està la persona fa absolutament inviable que li pugui arribar una notificació o fa que sigui pràcticament equiparable. I aquest és com s'està interpretant, com s'està resolent el tema del lloguer. Resolent també una mica aquesta paradoxa de la que hem parlat. Faré poquetes aportacions més, perquè gairebé ja ho han anat dient tant el Josep com la Laia i el Pere, però sí que, bàsicament, explicar que la realitat de la sindicatura sí que normalment o prioritàriament el que s'està arribant actualment són situacions de relloguer, que volen acollir-se a la sol·licitud d'empadronament sense domicili fix, perquè, com bé deia la Laia, la complexitat de les situacions de relloguer suposen això, que tenen un impacte en aquestes persones que viuen rellogades i un impacte no precisament positiu. Normalment no hi ha la voluntat del propietari, propietària, en el cas que sigui propietari, ocupant, d'aquell habitatge que està llogant l'habitació, a tenir la voluntat d'empadronar les persones. Però sobretot també quan parlem, la pregunta diu anàlisi de la desprotecció del col·lectiu en qüestió.
jo crec que també hi ha una certa desprotecció i m'agradaria poder fer una puntualització arrel també d'una conversa que hem tingut més a l'estona del cafè amb una professional de l'Ajuntament de Santa Coloma. Quan jo parlava abans dels silencis, crec que val la pena aclarar-ho, no parlo que el silenci parteixi des de les OACs. Les OACs ja fan la derivació corresponent a l'àrea corresponent que ha de resoldre aquella sol·licitud d'empadronament. És més, jo ja ho he dit abans, serveis jurídics, en molts dels casos que tenim, ja ha resolt que se'ls confirma el silenci positiu confirmat i que, per tant, cal empadronar-los a l'adreça que determini l'Ajuntament. Tenim, sobretot, el coll de l'embut, el tenim als serveis socials, que no determina aquesta adreça. I és quan incorrem en el silenci del silenci. Estem parlant de persones que viuen de relloguer, que estan sol·licitant el padró sense domicili fix. En el cas, jo estic parlant de la realitat que ens arriba a les sindicatures, segurament no, i jo crec que és bo que també ens doneu aquesta visió, però sí que és cert que en el cas de Santa Coloma en concret, i aquí sí que parlaré en concret, tenim una tasca real amb els serveis socials que no estan determinant quina és l'adreça. Com a bona pràctica, què faria? I sempre ho dic, ho dic amb l'única interlocució que jo tinc personalment amb el meu ajuntament, que és amb la gerència de l'Ajuntament. I ho dic així de clar. Vale, si servicios sociales, por lo que sea, no puede determinar dónde les empadronamos, les entitats socials tenen voluntat de fer-ho i d'establir-se com a establiments col·lectius d'empadronament. És més, posen a disposició les seves adreces perquè aquestes persones que viuen en situació de relloguer puguin posar-les a efectes de notificacions. El problema és com els ajuntaments volen resoldre o no que aquestes entitats puguin ser també establiments col·lectius d'empadronament, més enllà dels serveis socials. Per què, i és una pregunta que també em faig, ha de ser exclusivament un informe de serveis socials qui verifiqui que realment la persona sol·licitant o la família sol·licitant resideix a Santa Coloma o resideix a Terrassa o resideix a Sabadell, on sigui? Pot ser, i nosaltres, parlant de la interpretació de la norma que comentava la Laia, per què no té validesa un informe de Càritas? Per què no té validesa un informe d'una entitat amb solvència que té convenis i concerts amb els ajuntaments? Són preguntes que vull llançar també, perquè són efectes que tenen un impacte negatiu, sobretot en el col·lectiu de persones que viuen en situació de relloguer. Moltes d'aquestes persones estan vinculades a programes i activitats, no tant als serveis socials, perquè encara no estan empadronades i no poden accedir, sinó a entitats del tercer sector, i és una via més. A veure, una mica de silenci, que després podrem parlar al públic, però si no, no escoltem bé a la ponent. Gràcies. Ara continuarem amb Sandra, que ens donarà resposta també al tema del relloguer, però enllaçarà també, per una qüestió de temps, amb la segona pregunta que teníem d'aquests blocs, que són implicacions concretes i també un tema de bones pràctiques. Sí, de fet, seré molt, molt breu, perquè jo crec que a nivell de relloguer, doncs, la resta de companys ja ho han dit tot. En el cas de la ciutat de Lleida, el tema del relloguer a efectes estrictament d'empadronament des de la OMAC es tracta com un domicili fix i sense títol acreditatiu. I llavors entren a través de la OMAC, omplen un document d'usuaris d'autoresponsabilitat i des de la OMAC a nivell intern es trasllada al Departament d'Estadística. Estadística demana serveis socials l'acreditació de si saben on viuen, si serveis socials coneix l'allotjament on viu aquella persona perquè hi ha expedient obert, doncs senzillament doncs informe positivament i per tant es du a terme l'empadronament. Si serveis socials no coneix on viu aquella persona, el que es fa és des d'estadística una notificació certificada amb acusament de rebuda per correu a l'adreça que aquella persona al domicili que ha indicat, o bé una visita a domicili. És a dir, es fa aquesta notificació certificada, si no hi ha resposta, després es fa la visita a domicili. I la visita a domicili es fa des de serveis socials. Ho dic perquè és una manera, i crec que ha sortit abans, no?, el tema de les comprovacions, com fer-ho, com no, que no és allò enviar-los a la Guàrdia Urbana uniformada, sinó fer-ho d'una manera més respectuosa i més, doncs això, no?, evitant doncs, que hi puguin haver fugides o altres situacions no desitjades.
Enllaço ara amb el següent bloc, perquè ara, m'ho ha comentat la Jara, no?, per una qüestió de temps. Jo aquí sí que us voldria parlar d'una bona pràctica a l'Ajuntament de Lleida, que és el projecte Empadrona't. Com us deia al principi, no?, és a dir, l'any 2020 jo crec que va ser un any, no?, en molts sentits, en moltes administracions, de replantejament de serveis públics. Per nosaltres també va ser un any de replantejament, no?, en aquesta perspectiva del treball pels drets. I amb l'Empadrona't es va fer tot un... És a dir, a partir de la detecció que us comentava d'entitats, no?, del tercer sector per una banda, però després penseu, Lleida, any 2020, campanya Temporers, va ser brutal, val? Vull dir, no havien vingut mai tantes persones temporeres a qui en un moment de crisi sanitària s'havia de poder prestar atenció sanitària, i per tant això també obligava respostes des de Padró. L'any 2020 es comença a treballar primer amb ficant tots els tràmits de Padró online, absolutament tots, en total hi ha 13 tràmits que es van posar disponibles a partir de setembre de 2020. Es va treballar en el nou protocol d'empadronament, sobretot pensat en aquelles situacions de vulnerabilitat perquè les indicacions prèvies no responien a la realitat que estàvem vivint a la ciutat. I llavors es desenvolupa un portal que es diu Empadrona't, que us convido a que hi entreu, és a padró.paeria.cat, on trobareu, doncs, per una banda, tots els tràmits digitalitzats, de manera que s'universalitza l'accés a l'empadronament per tots els ciutadans i ciutadanes. A més, és una plataforma que es troba en diferents idiomes per tal de facilitar que, independentment de l'origen, de la cultura, doncs, les persones, doncs, puguin realitzar aquest tràmit. I ja tot, ho comentava abans, no?, amb el tema del protocol, hi ha tot un circuit intern, no?, d'avisos que es van generant en funció del que va passant. És a dir, quan una persona fa una inscripció al padró, es dona d'alta, es rep a l'Oficina Municipal d'Atenció Ciutadana i en funció de la casuística, doncs, es deriva de manera automàtica cap a altres serveis per si s'han de demanar informes. Per tant, està totalment automatitzat. També el que està automatitzat, i això ha estat un abans i un després per les persones de l'OMAC, és l'emissió de certificats d'empadronament, que són automàtics. És a dir, jo omplo si ja estic donada d'alta al padró, o omplo amb les meves dades i automàticament se'm descarrega un certificat d'empadronament. Els primers 10 mesos de posada en funcionament hi va haver 12.500 certificats emesos, perquè es fa una idea, no?, que tot això es va estalviar de persones, doncs, que abans anaven a l'OMAC o feien, doncs, un tràmit digital demanant aquest certificat i passaven uns dies fins que el rebia. Per tant, va servir també per alleujar aquests colls d'ampolla que de vegades es creaven. Per tant, bueno, jo us convido a que hi entreu. Trobareu també que hi ha eines per resoldre dubtes. Es va crear un formulari de cerca de tràmits, un assistent conversional a través d'un chatbot i un canal automatitzat de Telegram. És un bot de Telegram amb el qual els usuaris poden interactuar i poden plantejar els seus dubtes. I es va crear un arbre de preguntes-respostes, no? I a partir d'aquí, doncs, es van generant les respostes. I ja està. Gràcies, Sandra. Pep, anem ja amb la segona pregunta. Sí, mireu, jo primer, sobretot, també faré referència al protocol que va presentar l'AFICAT en el seu mapeig del febrer del 2023, però també altres propostes i recomanacions de millora que des de les sindicatures locals normalment adrecem als ajuntaments on hi ha dificultats amb el dret a l'accés al empadronament, que són suggeriments i recomanacions que, evidentment, els ajuntaments tenen a bé acceptar o no acceptar, però que crec que val la pena com a mínim conèixer-les i tenir en compte. Normalment parlem especialment de situacions de relloguer on tenim les majors dificultats, em centro en aquestes. Com a suggeriment, des de les sindicatures locals sempre dèiem, o una de les propostes que jo he presentat als meus informes com a defensora de la ciutadania per evitar aquest trencament de les sol·licituds de padró sense domicili fix, que se quede colgada i que no llegue a fin, demanar el número de telèfon a la persona i el correu electrònic quan presenten la instància amb la sol·licitud de padró, una assignació directa també d'una cita prèvia per a aquelles persones on hi ha una bretxa digital.
le volvemos a citar de aquí un mes, amb una cita prèvia posterior per a la continuïtat del tràmit i garantir la comunicació. Són bones pràctiques o bones recomanacions. El requeriment del coneixement de la persona o família per part dels serveis socials. El no coneixement de la família, el que entenem també des de les sindicatures, és que mai no pot ser motiu de la desestimació d'un empadronament. En tot cas, simplement es tractaria d'un nou cas i que cal conèixer-lo. I aquí partiria també ese principi, com s'ha hablat tant, de siguem proactives, que els ajuntaments en aquest sentit cal que siguin proactives i siguem realistes. La gran majoria de peticions que presenten les famílies i persones en situació de vulnerabilitat social, majoritàriament, en algun moment, necessitaran una atenció, un seguiment o un ajut puntual dels serveis socials, ja sigui d'aliments, en el principi de les persones nouvingudes, beques de menjador si tenen infants, recursos pels infants també, alguna renda garantida, targeta sanitària, ajuts de lloguer davant emergències habitacionals o sol·licitud d'habitatge a la mesa d'emergències. I per tot això necessitaran disposar del padró. Torno a reiterar, si no són conegudes, caldrà que ho siguin. Quan venen persones perquè els assessorem amb la sol·licitud d'empadronament sense domicili fix, el que fem és, si no han tingut contacte amb els serveis socials, primer de tot els adrecem als serveis socials municipals, perquè els coneguin, perquè consti un expedient al seu nom. I un cop han fet aquesta entrevista, ja tenen cita amb nosaltres per iniciar la sol·licitud d'empadronament sense domicili fix. I torno a insistir, jo crec que com a protocol i com a bona pràctica, igual caldria comptar més perquè els ajuntaments ja hi compten, on no arriba l'administració, arriba el tercer sector social. Acceptar el potencial del tercer sector, que sovint coneixen i presten atenció a aquestes persones i famílies mentre no estan empadronades i moltes estarien disposades a que es poguessin empadronar a les seves seus. I això ens ho trobem, com a mínim des de la Sindicatura de Santa Coloma, treballem amb entitats del territori i parlaria de més d'una decena amb voluntat expressa de poder empadronar persones en situació de sense domicili fix, perquè les atenen durant més d'un any, dos anys, fent cursos de formació. I jo no m'agradaria afegir res més, no sé si em deixo alguna cosa, però com a mínim que tinguem aquestes intuïcions que crec que ens poden ajudar a totes. Una mica com a conclusió, tres idees, tres conceptes. El primer, poder de caràcter més pràctic, que de fet al llarg de la intervenció se m'ha anat formant com una proposta, idea, no sé, la compartiré aquí. Ja ho he fet abans, però li he anat madurant. A mesura que us he anat sentint el públic i els ponents, que és això de caràcter més pràctic, és l'automatització. És que torno a reprendre la paraula, ho ha dit la regidora. Automatització. Automatitzar el què? L'emissió de certificats d'empadronament. I per què no automatitzem també l'emissió de certificats de silenci positiu d'inscripció en el padró municipal? No sé si seria o no seria una pràctica que es podria aconseguir fàcilment. Se suposa que hem avançat tant en el tema de la implantació de l'administració electrònica. No? A què m'estic referint? Intento anar ràpid i vaig directament a lo pràctic. Algú fa una petició? Això ja ha estat estudiat en altres àmbits, pels que hi ha algú que me mira com dient què està dient aquest. Hi ha una petició, avui jo demano l'empadronament, avui mateix, quin dia som? Perdó la noció del temps, són 19 de setembre, passa ràpid. Passen 3 mesos, no hi ha cap mena de resposta, què succeeix? Silenci positiu, què vol dir? Que puc entendre estimada la meva petició, no? Sí o no? Sí. Si vol dir això, una altra cosa que succeeix i que marca la llei és que s'ha d'emetre un certificat de silenci positiu. Si és un silenci positiu perquè és així, perquè ho diu la norma, és necessari que per emetre aquest certificat hi hagi un funcionari al darrere que piqui el certificat amb totes les seves dades, sí o no? Caldria entendre que no. Per què? Perquè estan introduïdes al gestor documental, amb la qual cosa hi ha automatismes, considero una mica, permeteu-me la paraula, friqui, en la meva vessant de secretari, també m'agrada molt la informàtica. Jo els automatismes una mica els conec, però es tracta d'allò que quan tu entres al certificat electrònic amb una seu electrònica t'agafa les teves dades i te les posa. Això és la proactivitat dels sistemes. No? Si fem això, és tan senzill com quan la màquina detecta que ha entrat la sol·licitud, ha transcorregut el termini i no s'ha produït cap pronunciament, en un termini de 15 dies emet automàticament un certificat de silenci. De silenci que és positiu. I què diu el certificat? Doncs que ha transcorregut el termini, s'entén estimat el seu dret i empadronat en l'adreça de posada en la pròpia instància. I aquest certificat s'emet i es notifica automàticament a la persona que ha presentat
el document. No sé si m'esteu seguint o no m'esteu seguint. Això, aquest diagrama, amb els cursos, un dels casos, una de les meves matèries predilectes és l'administració electrònica. Suposo que ja es nota. Suposo que ja es nota. Amb la qual cosa, això, què t'estalviaria? Una discussió, una de les que estem tinguent. Què fem amb el silenci? Què fem amb el doble silenci? Com acreditem el silenci? Com impugnem, he sentit per aquí, un doble silenci? Un doble silenci positiu, impugnar-lo. Però si estem, potser la solució ja la tenim. Demano, no, escolta, s'emet el certificat automatitzat i fins i tot el sistema te'l notifica automàticament. Si no hi ha domicili, perquè consta en el propi petició que no hi ha domicili, potser aquest automatisme ha d'incorporar l'automàtica inscripció en l'edifici o instal·lació que sigui pertinent de l'administració local. Una idea, m'ha anat sortint al llarg d'aquesta ponència a vegades. L'altra, la convicció del gestor. La convicció del gestor. Ens diu, a l'hora d'empadronar, una cosa que diu la norma, la convicció del gestor, de la gestora, tots, molts som gestors del padró municipal i aquesta convicció s'arriba, jo crec que hem d'utilitzar aquesta paraula per intentar evitar una acumulació de peticions, de requisits, d'esmenes, de porta'm el contracte de lloguer, no, però porta'm també un rebut de l'aigua, porta'm també, per un moment, hem d'arribar a la convicció no pot ser infinita fins a demanar. Com s'arriba a la convicció del fet de la residència? Comprovant si realment resideixes. Torno a l'exemple del ruralisme. Passo i miro si està, sí, i me fas un informe. En aquest cas, ell no estava al gestor documental per fer un informe, però bueno, el van poder fer. I per últim, idees força, ja, no ho sé, per acabar, perquè m'estic extenent. Necessito autorització per empadronar-me? No. De qui? Del propietari? No. I si visc en un establiment col·lectiu, en un convent, en una residència del director? No. Necessito cedo d'habitabilitat de primera ocupació per empadonar-me? No. Necessito que reuneixi les condicions d'habitabilitat? No. Vale. Què més? Necessito permanència prèvia? No. No. Molt bé. El relloguer, si és equivalent a una situació realment de manca, de precarietat, podem considerar un sense domicili fix, un SDF, que m'ha fet molta gràcia? Sí. Molt bé. Hem de verificar la legalitat de les situacions de cadascú? Ens hem de posar la xapa de xèrif i dir aquest contracte és legal o il·legal, fins a quin punt hem de fer això? O aquesta residència, tu estàs... Entenem que no. Puc empadronar un ocupa? Sí. Puc impedir l'empadronament dels ocupes pel simple fet? No. Per què? Perquè estem parlant de residència, fet i comprovació. Ja està. M'encanta aquesta proposta del silenci positiu automàtic. Jo amb 15 anys d'exercici professional, no sé si... no l'he vist mai, i no només de l'administració pública, sinó jo m'he dedicat tota la vida a estrangeria, mai a la vida silencis ni positius per part de l'administració, tampoc, no? De cap administració de l'Estat. Val? Vull dir, per tant, en aquest cas, elevaria aquesta proposta realment a tots els estaments perquè és un drama el tema del silenci positiu. Hi ha un llibre, no?, que parla sobre el tema del silenci positiu, sobre el kafkià que és, no?, em sembla que es fa servir, no?, a la portada del llibre. No? Només per acabar i per llançar també una altra cosa polèmica, que, perquè si no, pues què, no? Si no ja rellenço res en aquesta segona etapa que ja ho esteu esperant, llavors. Jo, a totes aquestes traves administratives, i no sóc jo, hi ha gent molt més estudiosa que jo no sóc de l'acadèmia, parla de burorepressió, val? I és la repressió dels estats democràtics a través de la burocràcia. Val? Jo ho deixo anar, m'agradaria que ho tinguéssim, que ho penséssim també, no? De vegades hem de posar aquests noms per pensar en què estem fent. Tanta burocràcia, hi ha una classe social que la pot salvaguardar perquè contracta advocats, perquè contracta gestors, no? Contracta assessors, perquè té el temps, la capacitat mental i un pis, no?, on pot arribar a casa i dir això és casa. Hi ha altra gent que no pot amb això. I això són classes socials molt clares. No? Per tant, sí que m'agradaria que tinguéssim en compte, no?, perquè crec que ens estem omplint de burocràcia i jo sempre que parles amb tothom, tothom que treballa a l'administració pública i també la gent del tercer sector, perquè òbviament en aquesta connivència, no?, també entre l'administració pública i el tercer sector també ens estem trobant amb això, no?,
tothom es queixa de que tots són excels, tots són informes, tots són tal i que realment no s'està. Pensem una mica d'on ve això, val? Les coses no són perquè sí i per tant a mi m'agradaria deixar anar aquest concepte. Anem amb compte amb tanta burocràcia perquè al final el que estem és reprimint també. I em sembla que és interessant que també pensem en això, no? I que com a garants de drets hi ha altres, no? Hi ha altres instàncies també. I per tant no ens toca tant controlar, sinó realment garantir drets. Això. Bueno, poca cosa queda per dir, perquè més o menys ha anat sortint tot. Possibles pràctiques correctes, bueno, o incorrectes, interpretacions extensives o restrictives. Us he explicat el que fa l'Ajuntament de Barcelona amb el tema dels SDF, vist que ara és escepticisme, però bueno, hi ha de tot. La llei és interpretable. Com has dit tu, d'això vivim els advocats, perquè si no de què? Però perquè veigis lo interpretable que és, i no és exactament el punt, tu defenses que davant de casos diferents l'administració ha de funcionar de manera diferent, quan fa una estona la Sandra ens ha demanat que tothom passi per la mateixa porta. Per tant, no és exactament el mateix, però els treballadors públics no podem aplicar la mateixa llei de maneres diferents a persones diferents. Com a base, perquè si no, al final la cosa és insegura. Si un tramitador de la mateixa oficina suposa que ha de fer les coses d'una manera i del costat ho fa d'una altra, al final tenim la inseguretat jurídica absoluta. Sobre la repressió, burocràcia i demés, remenem diners públics. I ens toca ser curosos. I no hi ha diners per tot el que necessitaríem fer. Per tant, a partir del moment d'establir prioritats i hem de garantir que els diners ens els gastem amb el que... No, per desgràcia no amb el que ens ho hem de gastar, probablement. Però al final la burocràcia, en el cas del padró, torno a dir que segurament és un dels tràmits més senzills que pot haver. Amb un X% de població, que evidentment no és un 0,1 ni un 1, pot ser un 10% o potser ja estem arribant a un 15, que coincideix amb la quantitat de gent vulnerable que tenim des del 2008 i pujant. El que no podem arribar és a fer... normatives molt diferents per casos molt diferents i tenir, diguem, brocs diferents per acceptar peticions. Hem de tenir uns criteris més o menys estàndards i objectius. Qualsevol altra cosa, en aquest informe de la sindicatura es parla de la desviació de poders, de la prevaricació i de tot el que podem arribar a fer els pobres gestors de padró. I la veritat és que fa feredat. I el que hem de tenir molt clar és que si necessitem 100, en tenim 40. Per tota la quantitat de gent que necessita ajudes. I per tant, hem de tenir una burocràcia per intentar assegurar que no és veritat que ho aconseguim, que els diners arriben realment a qui ho necessita. Per tant, repressió, potser sí, però jo diria que és, dintre de tot, és necessari. Necessitem tenir filtres. Les administracions treballen amb documents. Per desgràcia, no treballem amb sentiments, en un expedient de paper o electrònic. Treballem amb sentiments amb els tramitadors de cara al públic, que estic... Segur que molts dels que esteu aquí us impliqueu amb qualsevol que entra per la porta i busqueu la solució perquè aquella persona estigui bé. A partir d'aquí, bones pràctiques, recursos. Torno a dir, em sap molt de greu perquè faré política quan no em toca. A partir del 2008, quan va arribar la crisi, van començar a sortir unes lleis fantàstiques de que els ajuntaments no podíem contractar, que no podíem substituir, que... I en el moment en què es va disparar la demanda de serveis... Resulta que no podíem tenir més personal. Ara comencem a tenir polítiques de que els interins es puguin quedar, els que saben ja una mica com funciona, que no surtin per la porta, que això també s'ha passat molt sovint. Potser serà el moment de fer un rescalat, de veure els diners on els hem de dedicar i de més. Però la veritat és que els últims anys han sigut durillos pels treballadors dels ajuntaments. O sigui que el padró és una eina molt poderosa i nosaltres fem el possible perquè funcioni. I bueno, com a bona pràctica, per part nostra, hi haurà gent que no fa el que ha de fer, no sé quin és el cas, tu ho deus saber més bé, però el que ens tracta és treballar, intentar ajustar tota la casuística que tenim per garantir el que sempre dic, dintre el municipi no hi ha excusa per no empadronar. Després l'adreça, si pot ser la real, millor per nosaltres i pel propi ciutadà. I aleshores tenim la casuística on diguem que la natura humana intercedeix contra la lletra de la norma, que és no vull autoritzar perquè estic cobrant una ajuda. I aleshores, si declaressis totes les quatre habitacions que estàs llogant, potser no et mereixes aquesta ajuda. Per tant, per protegir, al final,
Se'ns ha preguntat abans si perseguíem el possible frau o denunciàvem que hi ha una persona que no permet empadronar per no... No són policies, el padró. A veure, se'ns demanen moltes coses i fem les que podem, però no deixa de ser un registre administratiu d'una senzillesa de concepte brutal. A partir d'aquí, tothom l'utilitza i nosaltres fem el que podem. Gràcies, Josep. Gràcies. Els hem demanat als ponents que no facin una rèplica entre ells, justament perquè queda mitja hora i volien donar-vos l'espai al públic i a la fila zero, així que, si us sembla, obrim el torn de preguntes, consultes, reflexions. Per qui vulgui, aquí tenim un micro. Hola, bon dia. Soc el Ferran, de Badalona Acull i de la coordinadora Obrim Fronteres. En l'estudi que vam fer amb l'AFICAT em va sobtar molt una dada que sí que és una pregunta sobre el tema de les bones pràctiques, que és com era possible, suposo que aquí es detecta que realment tenim un problema, especialment als municipis de més de 50.000 habitants, amb el padró, i com és possible que la sindicatura de Greuges, els síndics, no informin de reclamacions del padró. És meravellós, o sigui, segons això funcionem molt bé tots. Però què passa? Per què és aquesta situació? Doncs jo us puc dir, Badalona, per exemple, encara té per cobrir el síndic, el defensor del ciutadà. Si tu fas una reclamació allà, es pot morir, tenim algunes de més de 2 anys, i no passa res. Evidentment, no existeixen. No siguem hipòcrites. Tenim un problema, tenim solucions, no apliquem, no és qüestió de recursos, això és recursos de bona voluntat i de bones pràctiques, de dir, mira, a l'Ajuntament, de tantes sol·licituds de padró tenim, tantes que s'han resolt positivament, tantes que s'han resolt negativament, tantes que van per al tema sense domicilis, tantes per sense llarisme. I això, la Generalitat, els departaments corresponents, poden fer un estudi seriós, arribar a un curset o una taula com aquestes i començar a dir una mica amb dades objectives. No tothom es pengi la medalla de funcionament de conya, però no és així. I penso que aquesta dada és significativa i no surt massa en els informes. Estem demanant transparència. Transparència al ciutadà comença des de les sol·licituds. Realment, el tema de les cites prèvies, el tema dels que costa realitzar, el temps que implica el ciutadà tramitar un padró avui, jo penso que és inadmissible en una societat com la de Catalunya en aquests moments. I pensem-ho seriosament. És a dir, jo no estic parlant de municipis petits que poden resoldre el tema i tenen una problemàtica relativament diferent perquè la gent es coneix. Però en l'àrea metropolitana de Barcelona, en les ciutats grans, jo penso que això s'hauria d'entomar d'una altra manera. I començant per aquí, estudiant quants casos reals s'estan resolent. I documentació, informacions, informes seriosos i a partir d'aquí propostes de mesura i de solucions. Si no és allò de que campi qui pugui. I en resumides comptes és el tema de la voluntat política. Perquè darrere de tot això no ens enganyem. No és el mateix els que estem en plataformes d'acompanyament a les persones que no dominen idioma, que no tenen fons cultural, que no tenen recursos, que des de ja hem tingut que lluitar perquè ens deixin acompanyar, perquè hi ha llocs que no deixen que una persona aliena al que la demana ajudi. Des d'això, has de sentir-te d'alguna manera maltractada en el sentit de dir, bueno, què venen aquests ara, recordar-nos el que hem de fer? No, això no pot ser. Jo penso que la idea meva seria aquesta, fer recollir una mica les dades a través de les institucions que tenim. Perquè si nosaltres estem aconsellant als ciutadans que reclamin en el cas que no siguin ben atesos, els síndics han de tenir l'obligació de recollir, i l'Ajuntament també, i de fer públiques aquestes dades. Sí, si voleu jo responc en el cas. Espera, si et sembla, agafem 3 vale. I després... Sí, sí. Hola, jo sóc el Toni Martínez, jo sóc adjunt de la PEPA a Santa Coloma i estic a la sindicatura també des de fa 20 anys treballant
coses de padró. La primera que voldria dir és que sort tenim de la gent de les OACs, o IACs, digueu, cadascú té el seu nom, i sort que tenim dels gestors, i sort que tenim dels tècnics, perquè el 90% dels casos que tenim, sort que anem a parlar amb ells, són persones, jo també sóc treballador del meu ajuntament, vull dir, jo estic a la sindicatura, però treballo fa 30 anys a l'ajuntament, ens coneixem i sort a l'Ajuntament, i això també volia dir-ho, els ajuntaments s'aprofiten de tots nosaltres, vosaltres, vosaltres, nosaltres. O sigui, si funciona el que funciona és perquè estàs ahí, ¿vale? I això ho sabem. Aquesta és la primera que volia dir. Segon, també ha sortit moltíssim el no tenim recursos. I és cert, no tenim recursos. No tenen recursos els gestors de padró, no tenen recursos els de serveis socials, no tenen recursos els inspectors d'urbanisme, no té recursos ningú. Em sembla que ningú d'aquesta sala, algú decideix pressupostos, firma alguna cosa dels pressupostos? Em sembla que no, oi? Llavors mirem cap amunt perquè el decidir no posar recursos, això és una política activa i passiva que decideix coses. Això és una política activa i passiva que es decideix coses. No posar recursos perquè les coses no es puguin resoldre. Ja sé que no tenim diners per tots, però no posar-los és una decisió. Posar-los seria una decisió. Llavors, tinguem-ho clar, i això en el padró és desincentivar el padró, que no et puguin contestar en 3 mesos perquè no hi ha recursos, perquè et puguin respondre, perquè no tens gent, estàs desincentivant que la gent s'empadroni. I llavors aconsegueixes que em vaig a buscar-me la vida, canvio de municipi, amb un que em pugui ser més fàcil o no. Segon, després, perdó, intento anar ràpid. Relloguer, algú heu vist? Els contractes de relloguer no existeixen. En aquest país ningú fa un contracte de relloguer. El que lloga una habitació l'està fent des de l'economia submergida. Algú ha vist un contracte de relloguer? Vale, un o dos o tres? Poquets, eh? Vale, rectifico. Perdoneu. Silenci. No, però perdoneu-me. M'atreveixo a dir que la majoria de gent que està en relloguers estan en acords sense papers, sense un contracte, ningú està declarant aquells ingressos, però si n'hi ha alguns, benvinguts siguin i posem-li un premi a la fiscalitat i al bon ciutadà. Però a banda d'això, el no sé, 80%, ja salvo un 20%, el 80% no existeixen, amb la qual estem parlant de sense domicilis fix. Si clarifiquéssim què és un sense domicili fix a nivell de criteris, estaríem eliminant el frau, el que jo hagi de buscar algú que em faci un contracte, eliminaria que l'altre pugui fer-me un contracte fals, a més és un ocupa i m'està venent la moto que és propietari i totes aquestes històries. I una última cosa, sisplau. Hem d'anar amb compte quan, perquè jo sé que ho diu la llei, que els serveis socials hem d'informar. Ojo també, perquè aquesta passada de pelota de serveis socials, els serveis socials són tan pringats com qualsevol de nosaltres i estan tan pringats com qualsevol de nosaltres. Vale, i més pringats. Pensem que ho han de solucionar, o se'ls dona... Què pensem? Que tenen una varita màgica que ho solucionen tot? No, s'estan menjant el que ningú, cap dels altres departaments volen, que vagin a serveis socials. Que vagin a serveis socials, que allà ja ho faran. Perdó, ja està. Tinguem clar. Tercera pregunta. Bon dia, sóc Ramon Sanahuja, sóc tècnic del Departament d'Interculturalitat i Pluralisme Religiós a l'Ajuntament de Barcelona. He estat aquí amb el Josep Oliver i amb la Laia durant quasi 20 anys batallant amb els temes de padró, empadronament sense domicili fix, etc. I bé, faré uns comentaris, no faré cap pregunta en concreta, però intentaré fer molt ràpidament de lo general i de lo més política a coses una mica més concretes. Val? En primer lloc, crec que hem de ser conscients que el padró, tot i aquests mils problemes que doncs, veiem cada dia i que entomem cada dia, les casuístiques que ens porten de corcoll, perquè cada dia hi ha una casuística que no és previst i et fa anar de corcoll, és veritat, ens toca molt els nassos, no? Però amb una mirada global hem de tenir en compte que el padró és un instrument únic. Jo estic fent una intervenció més des del punt de vista dels beneficis globals per a la societat, des del punt de vista de les polítiques d'inclusió de persones migrades, persones nouvingudes, com és igual la paraula que vulgueu. No? Tenim un instrument únic en el context europeu. A Europa no hi ha padró, és l'únic lloc, a Espanya, on hi ha padró. Val? Aleshores, aquest fet és fonamental a l'hora doncs, de produir polítiques inclusives que eviten altres problemes molt pitjors
pels serveis socials, en general pels municipis. No? Llavors, jo crec que aquesta perspectiva l'hem de tenir en compte. No? S'ha parlat en l'anterior panell de la possibilitat de la modificació de la llei de bases de règim local. Jo, sincerament, no me n'he allò, no ho toquem. Amb els instruments que tenim ara podem funcionar. Per què? Bueno, perquè les majories al Parlament poden ser unes altres i pot haver-hi tentacions de fer-ho molt més restrictiu i causar un problema irreparable, com ja hem vist en el passat, que va, doncs, per exemple, la llei d'exclusió sanitària, que la vam patir molt, molt. Es podia fer alguna cosa similar en el padró. Per tant, quan menys es toqui el padró, millor. Deixem el Consejo de Empadronamiento que faci circulars i interpretem i anem treballant així. Jo crec que després, a nivell polític també em fa molta por, per exemple, doncs, els posicionaments d'alguna alcaldessa, de Ripoll, per exemple, doncs, que explícitament diu que no empadronarà a persones en situació irregular. No? Això no és nou a la societat catalana. L'any 2007-2008, l'alcalde de Vic, no sé si algú hi ha per aquí de Vic, el senyor Vila de Badal, doncs, va anunciar una exclusió padronal de persones en situació irregular, etc. I amb un informe, diguem-ne, d'un gabinet d'advocats molt potent i bueno, va causar un terrabastrall tremendo, horrorós, que ens vam posar tots a tremolar. No? Però es va aturar, amb un informe de l'advocat de l'Estat, es va aturar. I, jo espero que si Ripoll tira endavant algun tipus d'iniciativa similar, des de les administracions competents es pugui, diguem-ne, aturar, però en sec i bueno, fins i tot si cal prendre alguna mesura, doncs els impulsors, doncs, endavant. No? Com us deia, també el padró, hi ha aquesta tentació de ser més estricte o menys estrictes. No? I aquest, bueno, a vegades en surt aquests, jo soc funcionari, llavors bueno, de control i de el procediment. No? A la mesura que siguem més estrictes en el procediment, posem més garanties de procediment i perquè bueno, volem que tot estigui més legal, generarem més frau. I és així, a la mesura que ho fem, hem de buscar el punt d'equilibri, el punt d'equilibri entre, home, no, que tot sigui frau, evidentment que no, però tampoc que els impediments burocràtics generin frau, perquè la necessitat d'estar empadronat és tan gran que la gent buscarà formes i pagarà i el preu del padró fals pujarà, i això és el que no ha de ser. No? Hem de buscar un punt d'equilibri entre compliment de la norma, procediments i evitar el frau. Però sempre sabent que hi haurà un percentatge de frau, com en qualsevol altre procediment de l'administració, que sempre hi ha algun percentatge de frau. Val? Llavors, finalment, esmentar també, la regidora de la Sandra Castro ha esmentat doncs, en el procediment, per exemple, d'empadronament sense domicili fix, que al final doncs, empadrones la persona en el municipi en una adreça, diguem-ne, administrativa de l'Ajuntament, no l'empadrones en el lloc on efectivament viu, no generes un perjudici a un propietari d'un local que no sap que aquella persona s'ha empadronat allà, val? O d'un domicili. Aquí, en aquest cas, crec que hi ha formes alternatives a la inspecció per poder comprovar que aquella persona està present en el municipi. No necessàriament potser en el domicili on diu que viu, però sí en el municipi. No? Aleshores, això simplifica moltíssim els tràmits i no fa falta fer sempre inspecció. Podem fer criteris per fer inspecció en alguns casos, per exemple, si hi ha presència de menors. Però a vegades tenim a les bases de dades dels propis ajuntaments doncs, comprovacions de que aquella persona ha estat present en el propi municipi abans i ha fet una gestió. Potser els serveis socials el coneixen ja perquè se l'han trobat i han fet un informe, etc. No? Llavors, si ja tenim una comprovació prèvia no? doncs de la presència d'aquesta persona allà, doncs potser no cal fer la inspecció i se'l pot empadronar en el municipi amb una adreça administrativa. No? En el cas de Barcelona ho fem en el procés que tenim d'emissió d'aquest informe social, que nosaltres diem informe de coneixement de residència, ho tenim bastant automatitzat, i no sé si fem 15 o 20 o 25% d'inspeccions, a la resta no cal, no ens cal fer la inspecció. No? Aleshores, bueno, jo crec que són formes també de combatre aquesta mancança de recursos, que sí, estic d'acord, tots ens manquen recursos, però hi ha formes alternatives doncs, de poder trobar solucions. Gràcies. Gràcies. Doncs si us sembla, donem resposta, si vols, per al·lusions, Sandra, comença. Jo em referia
seria els que tenen domicili fix, és a dir, estàvem parlant en aquell moment de relloguer, els que no, els que tenen domicili fix però no tenen, doncs, no poden acreditar la titularitat. I en tot cas es feia la comprovació quan no hi havia expedient obert a serveis socials. Si ja hi havia expedient a serveis socials, doncs no es feia. I prèvia a la comprovació física hi havia la notificació per correu, per tal de no envair tant o no, no ser tan, doncs això, no, no importunar tant. Ho he dit al principi, no? Que el padró i la gestió que se'n pugui fer del padró, no? És una eina política. I jo aquesta preocupació que ara comentava respecte als posicionaments polítics en el cas de Ripoll, també la comparteixo. Però la comparteixo no només per Ripoll, sinó per altres... bueno, perquè això ens pot passar arreu i de fet... era una altra de les coses que us volia explicar, la ciutat de Lleida. És a dir, clar, en el moment en què s'aprova el protocol d'empadronament, ja esperes la reacció d'alguns partits polítics, PP, Ciudadanos, no?, a la contra. Però el que ens va passar va ser que el Partit Socialista de Catalunya ho va portar al contenciós i estem pendents de sentència. Per tant, aquest protocol ens el va portar el PSC, que per una banda a Madrid... des del Ministeri de Presidència aprova la resolució del 2020 i que, per una altra, el Parlament de Catalunya reconeix les bones pràctiques de l'Ajuntament de Lleida en matèria d'empadronament. I a Lleida en fa arma política. I us vull llegir algunes declaracions, és a dir, PSCA, l'alcalde actual, perquè hi ha hagut canvi de govern, ens demanaven en el seu moment retirar el nou decret d'empadronament per la seva escassa qualitat democràtica i falta de rigor jurídic i perquè planteja efectes imprevisibles i no desitjables. Paraules textuals que va dir, doncs, al febrer, ha acabat d'aprovar. En les 100 primeres mesures per als 100 primers dies inclou la revisió del decret d'empadronament. I després PP també en campanya, doncs, va dir «pondremos fin a l'empadronamiento de ocupas en Lleida». No? Per tant, realment és, hi ha partits que en fan bandera d'un posicionament en relació amb l'empadronament al marge de tot, de la legalitat vigent, al marge de les instruccions, al marge de les resolucions, al marge de tot. I bé, la preocupació jo la visc, no?, a la nostra ciutat, però també conscient que estem en un moment, doncs, d'onada de la dreta, de l'extrema dreta, i que això, doncs, malauradament no afectarà ciutats puntuals, sinó que pot ser que afecti moltes ciutats i pobles del nostre país. Déu-n'hi-do. Jo sí que m'agradaria, per referències, parlar amb el company de Badalona Cull i coordinadora Obrim Fronteres, que també compartim casos i coses, a més de frontera física, amb Badalona i Santa Coloma. Pel que fa al meu informe com a defensora de Santa Coloma, cada any publico les dades perquè les sol·licito al meu ajuntament per un exercici de transparència i bon govern, sobretot les dades relatives als padrons sense títol acreditatiu i sense domicili fix. I les reflecteixo a l'informe. Ho dic perquè els informes són públics, estan a la web de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, a l'apartat de Defensora de la Ciutadania. Podeu mirar tota la documentació i totes les dades, perquè crec que és un compromís amb la ciutadania i perquè crec que és de rebut que tothom pugui tenir accés a aquesta informació. I sobretot perquè, com he dit abans, crec que en alguna de les preguntes, les sindicatures locals, en definitiva, i com a fòrum, és un dels nostres plantejaments, som altaveu de denúncia d'aquestes situacions. I els números també ens donen evidències i són una radiografia de quines coses s'estan fent bé i quines coses tenen recorregut per millorar. Dit això, també afegir, respecte al que deia l'adjunt de l'oficina, el Toni Martínez, jo vinc de l'àmbit social, jo sé perfectament la pressió que tenen els serveis socials, però a vegades no és voluntat dels treballadors i treballadores de base, sinó directrius polítiques i directrius de les direccions d'àrea. Malauradament, sé que treballeu amb les eines de les que disposeu i amb els recursos de les que disposeu i sabeu i sé perfectament que no és una voluntat de cada professional ni de cada treballador social. Ara emito un informe positiu i dic que conec aquesta persona, sinó quines directrius teniu i quines directrius compliu també com a funcionaris i servidores públiques. Volem un poquito, no?, a l'origen. Voler o no voler?
És voler fer les coses o no voler fer-les, és una qüestió de voluntat. Com a defensora de la ciutadania de Santa Coloma, però també en nom del Fòrum de Síndics, la nostra missió no és vèncer, sinó convèncer. Malauradament, m'agradaria convèncer més, en el meu cas concret, però crec que si totes també tenim clar quin és el discurs, igual és més fàcil poder convèncer i canviar situacions que afecten especialment a col·lectius especialment vulnerables. Sí, jo només volia afegir pel que es deia de l'informe de FICAT, realment el que va evidenciar és una cosa que els que treballem en el tercer, no, en el tercer sector i a part estem, no, com a activistes, ens n'adonem de la dificultat de, bueno, del tercer sector també que acompanya de posar queixes. No? Realment és un país molt en el que ens queixem molt, però tot el tema de queixes i hi ha demandes judicials és un tema, no, molt complex, que es forma part d'una, no, gent que ho fa, però que la majoria de col·lectius vulnerables ells no ho posaran, i el problema que ens estem trobant, i això és el que estaves fent referència tu en l'informe, és que ens trobem que al parlar amb les entitats del tercer sector estan pressionades també elles, perquè elles també viuen de subvencions molts cops municipals o de la Diputació. Per exemple, la Diputació de Barcelona mai va voler entrevistar-se en el nostre mapeig de l'àrea metropolitana. I vam parlar-ho, vull dir, així com Cornellà directament no ens va contestar mai. Diputació sí, es va contestar, però no va trobar que fos necessària la seva... Quan sabem que la Diputació de Barcelona, doncs, òbviament, forma, assessora a moltíssims municipis de, no, de la província de Barcelona. Per tant, no, me'n recordo, no sé quina trobada era, que hi havia el jutge de la sentència contra Premià de Mar. Recordeu que no fa tant, 2019, Premià de Mar, aquí al costat, doncs també, no, el govern de turno va dir que no pensava empadronar ningú que no tingués contracte. No? Doncs, bueno, òbviament, doncs la gent, no, de la Crida, de l'oposició, va presentar una demanda i després en el cafè, te'n recordes, no? El jutge ens deia, i la seva secretària era la seva secretària, sí, judicial, ens deia, és que no ens entren coses de padró, és que no ens entren demandes. Nosaltres, com és que no ens entren demandes? Pues perquè la gent no té temps, m'enteneu? O sigui, tu no pots esperar que el sistema judicial t'empadroni. Quan t'empadronarà? De quin any estem parlant, no? Clar, llavors, per això hi ha frau, perquè la gent s'ha d'empadronar, no pot esperar. Va, espero uns 3 mesos, no puc esperar el silenci del silenci i que després posi una demanda contenciosa amb mesures cautelars i vagis, no, a demanar un advocat d'ofici que et torna a demanar un altre paperot perquè ara s'han inventat un altre paper de vulnerabilitat per la gent amb situació irregular. És igual, és que per això us dic jo que el ric, no, que és molt complicat, no? Llavors, realment, què ens hem adonat? Que no hi ha queixes, que la gent no fa queixes, i tenim molta sort, i això ho diem a l'informe, que plataformes ciutadanes, la majoria, i és veritat, de gent jubilada, perquè les coses han de ser així, gent realment amb unes conviccions fermes, amb una cultura política que acompanya fins a dintre, que s'asseu davant del, i que no s'aixeca d'allà fins que no ha aconseguit, no, que l'entengués aquesta persona, realment han sigut els col·lectius que més ens han donat informació de els anys 2019-2020, que han estat allà en pandèmia, sempre han estat allà. La resta, per què? Perquè ells no tenen vinculació econòmica. I és una pena, però ens trobem això. Jo m'he llegit no, la memòria del síndic 2022 intentant buscar queixes de padró, efectivament, no n'hi ha. O sigui, amb tot el que sabem que està passant, no n'hi ha. Les úniques que surten, i això és important dir-ho, és per tots aquells tràmits que es necessita demanar una continuació del padró, no, que són el tema de les prestacions, no, o de les subvencions a col, en què després ens trobem que, clar, on que l'Ajuntament ha tardat a empadronar, hi ha aquests buits legals de padró, i el que sí que diu el síndic és es poden demanar prestacions acreditant la residència, no amb el padró, sinó amb altres, no? Amb altres maneres d'acreditar-ho. Per tant, és cert, ens falten. I per això és molt útil realment l'acord que s'acaba de firmar, no, ara, d'intentar que els síndics tinguin més vinculació també amb el Síndic de Greuges de Catalunya per potenciar els síndics locals com a òrgan totalment independent que pot fer aquest acompanyament, no? Que no fa falta que el faci la societat civil, no? Que ja tenim una edat, no? També, totes. I això, i que es pugui sortir, doncs, una memòria on realment surtin què està passant als ajuntaments, perquè realment no tenim informació. I la falta de transparència és bastant espectacular. Pere? Sí, molt, molt breu. S'ha parlat de directius i instruccions, més potser baixo a l'àmbit més proper al nostre dia a dia, als ajuntaments, no? I també d'inspeccions. El senyor Sanahuja ha dit, ostres, podem evitar, si hi ha altres, el que parlàvem abans, la convicció del gestor o gestora per arribar a aquella evidència, no, de la residència. Es pot, i a partir d'aquesta
Hem dit que és una norma clara, però sí que hi ha certs aspectes que es podrien arribar a regular. Pots dictar una directriu, una instrucció que pugui parlar doncs, de quins documents podràs tenir en compte que t'ajudaran a arribar a aquesta convicció i que potser no cal arribar a la inspecció, com també ha dit la Sandra, doncs segurament sí. Llavors podries tenir una facilitat a l'hora de funcionar. Vale? Llavors, bueno, són bones pràctiques i que també es pot arribar a fer. Altra cosa són les directrius, aquelles que no queden per escrit, sinó que arriben doncs, a nivell polític, en el qual algú, quan es produeixi aquesta circumstància, has d'actuar d'aquesta determinada manera. Aquestes directrius normalment arriben, m'ha sortit també el tema de Premià, però són directrius que solen arribar d'una determinada manera que és difícil després reaccionar per part de la persona destinatària. No? Si te sota aquesta circumstància, no me passis a firmar aquest decret, perquè no el firmaré, perquè és... Bueno, no. Llavors, com a gestors i gestores municipals de base, que com hem d'actuar en situacions complexes, no sempre és fàcil. No? El regidor o regidora m'ha dit que no empadroni, per el motiu que sigui, però jo què he de fer? Com ho faig? El denuncio? O li dic al secretari o al jurista? Jo, aquesta directriu no me l'hauria de donar per escrit, aquesta directriu, i després com si és il·legal, però bueno, no la tindràs per escrit. Llavors tenim una problemàtica que és afegida a tota aquesta pressió que tenim i teniu tots i tots nosaltres, a vegades, jo la veritat és que amb la meva perspectiva no ho he vist, però sé que es pot donar. Llavors és un problema que bueno, caldria també donar-li una volta. Josep? A veure, si vols, sí. A veure, hem dit moltes coses. Últimament no ha hagut preguntes, ha hagut intervencions, ha hagut comentaris, preguntes no n'hi ha hagut cap. Es dedueix del que has dit tu, sobretot, també allà, que potser els que haurien d'estar aquí davant són alcaldes i polítics. A veure, potser he fet el paper de defensor del tècnic de padró i, a més, m'ha tocat a mi, i encantat de la vida, fa molts anys que m'hi dedico i crec, i no diré que m'agrada perquè ja fa molts anys que m'hi dedico, però a veure, ha semblat que el que està a la finestreta decideix, ha hagut un moment que semblava això. Per tant, quan es diu, jo insisteixo molt en els recursos perquè, tu ho has dit, serveis socials, pringats, el que vulguis, no fa més mal que a mi que arribar i tenir 35 instàncies sobre la taula per resoldre. I aleshores arriben les eleccions i es para tot. Això també passa. Per tant, si no tens recursos, la voluntat al final no arriba. I quan, és veritat, els SDFs estaven pensats, torno a dir, per gent que era vulnerable i vivia al carrer, per tant, era lògic suposar que havia de tenir un seguiment per part de serveis socials. Perquè és una situació realment absolutament dramàtica. S'ha anat fent extensió a altres casos, en els quals potser serveis socials no hi ha de ser, però la figura continua sent SDF, la normativa a respectar o no. Diu que els informes els ha de fer serveis socials integrat a l'Ajuntament, que podria entrar entitats socials que tinguin un conveni fixe i una sèrie de convenis, diguem, estables i no pas qualsevol entitat muntada a l'últim any, que això també hi ha peticions i els ajuntaments normalment es neguen, però quan has parlat de que si no tens recursos, a més, al final el discurs aquest no va a nosaltres. Jo he demanat que políticament siguem conscients de que si el padró és tan important i sobretot, i amb això et dono la raó, serveis socials, torno a dir, des del 2008 i abans, però des del 2008 no està escalat a les necessitats de la gent. Per tant, el mòbil li cau a serveis socials i a més amb expedients que no són senzills. I tens treballadors socials que intenten enganyar l'Ajuntament perquè tenen un cas dramàtic davant i li diuen al ciutadà que faci el favor de demanar la baixa de 4 persones del seu pis perquè així ell cobrarà l'ajuda i després ja els desbloquejarà. I això t'ho posen per escrit. L'assistent social m'ha demanat que... A veure, torno a dir, és humà. La vocació de serveis socials és aquesta, jo ho entenc. La vocació del jurista és dintre de la llei intentar arribar a que tothom pugui fer el que vol. I quan es parla del frau, aquí parlem del frau del ciutadà que es veu obligat a fer frau per empadronar-se. I a nosaltres també ens fa por el frau de la gent que no ha viscut mai aquí i el que es vol empadronar. I aquest no se'n parla mai, però és veritat, hi ha autèntiques màfies que viuen d'això. Hi ha gent que ve amb autobús de no sé on per empadronar-se i això passa. Ens hem de defensar d'això, però el que deia abans, perquè els mitjans són limitats.
i hem d'intentar garantir que qui rebi els mitjans en realitat sigui el primer de la fila que hi té dret. Per tant, quan tu dius, amb el bon rotllo que té amb el Ramon des de fa molts anys i hem treballat molts anys junts, que com més dificultats, més frau, torno a dir, les dificultats del padró són, l'objectiu d'avui és aquesta gent, la gent que queda fora de l'estàndard. Però no podem acabar fent tot valer. Per tant, no, el que no podem fer mai és afegir coses al que diu la normativa. Les instruccions, s'ha mencionat aquí, són prou clares i tot i que els síndics diuen que hi ha indeterminació en segons quins punts, jo crec que no és tant que els punts siguin indeterminats, sinó que hi ha casos que l'Estat, entès com altres estructures, no sap que la gent viu de segons quines maneres. Això també us ho diria ara. Aquests forats els omplim amb interpretacions. Se'ns demana interpretacions extensives, però tampoc ho podem fer massa laxa. Torno a dir, al final és la mateixa llei que hem d'aplicar sempre igual, de la mateixa manera, sempre igual, perquè si no, sí que es podria dir que segons qui sí i segons qui no. I això, com a funcionaris i com a persones, no ens ho podem permetre. D'acord? Gràcies. Bueno, si us sembla, anem tancant. Queda alguna consulta, però estem sobre temps i voldríem intentar ser puntuals. A mode d'una miqueta de resum, han sortit moltíssimes coses i agrair-vos sobretot a totes i a tots la participació. Ha hagut un debat intens i pensem que necessari. Ha sortit i sabem que el padró és una obligació, ho diu una llei estatal en el seu article 15, però també ha sortit i ha quedat latent a la taula que hi ha moltes traves encara, traves administratives, com el mínim temps de residència que no s'hauria de demanar, com el tema de documentació del domicili vinculat que no s'hauria de demanar, temes de documentació personal també que no ha sortit, però també el tema de les persones que no tenen passaport i el paper que tenen els consulats, temes d'ocupacions i d'altres. Sisplau, una mica de silenci. També ha sortit sobre la taula el tema de la manca de recursos i amb això estem tots d'acord, però també ha sortit i sortia per aquí per la primera fila la necessitat que tenen alguns ajuntaments i la voluntat que han tingut de buscar alternatives, de ser creatius i tot i la manca de recursos buscar alternatives per intentar ajudar al final a intentar millorar la vida de les persones mitjançant fer efectiu el tema del padró. I han sortit exemples de bones pràctiques, hem parlat de l'Ajuntament de Barcelona, hem parlat del de Lleida i de molts altres, però també deixeu-me aquí fer al·lusió a bones pràctiques com el de la Generalitat, que tot i no tenir competències en el tema de l'empadronament, portem 2 anys amb aquesta estratègia, ho estem fent tot el millor que podem, anem a màxims i aquí també hi ha una voluntat política. Estem donant suport, com dèiem, a les sindicatures, hem obert suport a les subvencions, hem creat aquesta taula rodona que esperem que hagi sigut de suport i continuem treballant. I tot això és també perquè tenim un suport polític. I amb això us deixo amb el tancament en el nostre director general, el senyor Adam Malló, perquè tanqui la jornada. Res, doncs moltes gràcies a tothom. Jo crec que ha quedat demostrat que la qüestió del padró genera no només interès, sinó que fins i tot passió, i entenc que això és bo perquè ens cal a vegades una mica de passió per resoldre problemes que són reals i que a més a vegades no tenen una solució ràpida i senzilla. Només una reflexió final. Recordeu que el padró és intransferible, és a dir, jo estic empadronat i estic jo amb el meu nom, no em puc vendre el meu padró a ningú, per tant, és intransferible i a més és inacumulable, és a dir, jo no puc acumular padrons de molts municipis perquè la que m'empadrono en un em desempadrono de l'altre. Per tant, com que de padró només en podem tenir un cada persona, lo lògic, si a tot arreu empadronéssim igual, amb els mateixos criteris i aquests criteris fossin garantistes de drets i fossin inclusius i fossin al màxim, busquessin reflectir al màxim la realitat del municipi, al final, on s'aniria cadascú a empadronar? On viu. Per tant, la qüestió és aquesta, igualar a l'alça i se'ns acabaran els problemes. Al final, la gent que entrarà a la porta i demanarà un padró, no caldrà ni que comprovem que viu allà, perquè segur que viu allà, si no per què ha de venir al meu municipi a empadronar-se, si no hi viu, anirà al seu, no? Per tant, aquest és el paradigma al que hauríem d'arribar, no? Garantista, igual a tothom i inclusiu. I d'aquesta manera, doncs, tindríem el padró universal, tothom estaria empadronat a casa seva i se'ns acabaria una miqueta... No hauríem de fer taules rodones com la d'avui. Doncs molt bé, moltes gràcies i gràcies per venir.